Gràcies, presidenta. Honorable president en funcions, senyor candidat Mas. Miri, el que em plegui és una opinió tan vàlida com la seva. Tan vàlida com la seva, però la del meu grup i la de més gent, i la de més gent, és que quan un diu que se la juga, que és una mesura excepcional i que necessita, com vostè diu, una majoria excepcional per ser pres seriosament, i treu 12 escons menys i el 30% de vots i no una majoria absoluta, doncs jo considero que si vostè, senyor Mas, no Convergència i Unió, jo ho torno a dir, no jugui amb això, ja sé que s'empara. Jo felicito els votants de Convergència i Unió, que els respecto moltíssim. I els diputats de Convergència i Unió, però això és un sistema parlamentari, no presidencialista. No votem el senyor Mas, votem una llista i un grup que pot proposar un altre candidat. Senyor Mas, ja ho sé que avui sí, ja li he dit que no hem tingut èxit, que Convergència no ha tingut el valor de posar un altre candidat, que vostè ha seguit allà davant, però la meva opinió i la del meu grup, i crec que la de molts catalans, és que vostè no hauria d'haver sigut... Si em deixen, continuo. No hauria d'haver sigut el candidat. Ho sento molt, senyor Mas, és una opinió tan vàlida, i no és que, si s'ofèn per això, doncs miri, ho sento molt, és la meva opinió. A mi m'ofèn també que vostè convoqui unes eleccions anticipades dient que sent la veu del poble, que posi potes amunt Catalunya, que paralitzi Catalunya 6 mesos i tregui 12 escons menys. També m'ofèn, miri què li dic, també m'ofèn molt. Però bueno, ja l'han protegit, vostè segueix de president, el senyor Junqueras, que segueix sense ser-hi, tampoc l'ha emparat. Vostè és el candidat d'Esquerra Republicana, ho va dir el senyor Junqueras, diu, el millor candidat possible ara mateix per Catalunya és el senyor Mas. De veritat que el senyor Junqueras té raó amb l'òptica d'Esquerra Republicana. No hi ha millor candidat que vostè per Esquerra Republicana. Això és evident, és evident. Euro per recepta, senyor Mas. Vostè m'està dient que la gent consumeix menys medicaments, sí. I la gent compra menys. I la gent menja menys. I la gent agafa menys el cotxe. M'està dient vostè que dir-li a la gent que li costin més cars els medicaments és una fórmula perquè així es conscienciïn i gastin menys? M'està dient això, senyor Mas? No seria més lògic que vostès parlin amb les empreses farmacèutiques, entrin als hospitals a controlar la despesa farmacèutica i parlin amb els metges perquè quan receptin amb uns altres criteris? No seria més lògic? No seria... Home, és que a vostè sembla que això, que la gent vagi allà i es faci la recepta. No, hi ha un facultatiu darrere que firma i l'administració pública que ho avala. Per tant, no traslladin vostès als malalts la responsabilitat de posar-se malalt. És un fracàs absolut d'impost que a més recapta poc, que és inconstitucional i que a més doncs, doble dues vegades als catalans el fet de pagar pels seus medicaments. Un fracàs. I preguntin als farmacèutics que estan encantadíssims amb que vostès no els hi paguin les factures i a sobre els hem de fer de recaptadors de la Generalitat. Estan encantats els farmacèutics de Catalunya. Més coses que vostè ha dit. Miri, i a més ha fet un matís, perquè vostè, una persona intel·ligent, i clar, no volia que agaféssim un titular que no era. Vostè ha dit, es fan més classes en anglès. En anglès, com a llengua vehicular, que és el que volem nosaltres. El que no vol la senyora Rigau, ho volem. Però vostè diu, es fan classes de castellà. Saben la diferència entre de i en, senyora Rigau? Vostè que és professora, la sap, oi? La saben, oi? Doncs miri, el que vol dir és que no hi ha classes en castellà i en de gramàtica i de llengua castellana. 2 hores de 30 a la setmana. Si és molt senzill, si és que no cal catalanitzar ningú ni espanyolitzar, senyor Rigau, senyor Mas, jo li prego que un dia ens reunim i amb el model de l'escola aula, on vostè, els seus fills, o el de l'escola alemanya, o escoles que funcionen a Catalunya, agafem aquell model d'èxit, no el de fracàs, el d'èxit, el traslladem i complim per una banda la llei i una altra banda amb el sentit comú. Perquè el sentit comú és estudiar a les dues llengües en, no de, en les dues llengües oficials alhora i conjuntament, i no com el PNB, per cert, que fa línies. No. Vostès mai el critiquen, els nacionalistes bascos. Bueno, curiós, no? Són segregacionistes, senyora Rigau, el PNB, els seus socis, els seus amics de nacionalistes bascos, són segregacionistes? Doncs miri, nosaltres no volem segregar. Volem una escola pública de qualitat trilingüe en tres llengües vehiculars, com les dels fills dels presidents, la mateixa, però a la pública. Més coses, parlava vostè de presumpció d'innocència i parlava vostè de processos judicials que s'han de protegir. Ah, ja ens ha quedat una mica més clar que s'han de protegir en aquests processos. Però jo li pregunto, a la Comissió d'Horta de Sant Joan, que vostès i nosaltres vam posar en marxa conjuntament, també hi havia una investigació judicial? I la vam posar en marxa, per què? Perquè hi havia responsabilitats polítiques. I vam estar d'acord, senyor Mas, el seu grup, i Ciutadans i el PP. I la vam posar en marxa i jo crec que va ser fructífera aquella comissió. Van sortir una sèrie d'acords i conseqüències polítiques i de responsabilitats que alguns no van assumir. Per cert, se'n recorda com vostè i nosaltres demanàvem que el senyor Saura plegués? Se'n recorda. Responsabilitats polítiques. I el cas d'Horta de Sant Joan i el judici que es pogués fer a un comandament o a qui fos, anava a una altra banda. No em digui vostè que quan hi ha una investigació judicial no es pot fer comissió parlamentària, perquè és que llavors no farem mai cap. I s'han de fer.
i s'han de fer. Per tant, sí que demanarem la comissió parlamentària, tant en el cas de les ITBs, si és que hi ha una peça separada, o en el cas, perdoni, un procediment, o en el cas de la peça separada del cas Palau, si hi ha enriqueixement personal de dirigents polítics a canvi de comissions il·legals. Obrirem, ho demanarem i demanarem el suport a la resta de la cambra. Espero trobar suports per tirar-la endavant. Finalment, aquesta dicotomia que vostè fa entre democràcia i estat de dret, o que parla de dictadures, mira, una dictadura no és un estat de dret. Perquè l'estat de dret respecta lleis, llibertats i drets fonamentals. I no hi ha una veu totalitària, ni un sol pensament. Hi ha partits, hi ha democràcia, hi ha drets fonamentals, hi ha igualtat, hi ha llibertats constitucionals. No, una dictadura no és un estat de dret. Hi ha lleis, però no és un estat de dret. Un estat de dret és qui respecta l'ordenament jurídic. I jo li dic a vostè que em prega a mi, precisament vostès que són socis del govern d'Espanya i on ha sigut durant 20 anys, jo li prego, vostè pot treballar per allò que ens uneix als catalans en compte per allò que ens divideix? Jo li demano, i això està a les seves mans, vostè pot treballar per allò que ens uneix als catalans i no per allò que ens divideix? Que és molt el que ens uneix als catalans? Moltes preocupacions, molts problemes, però també moltes coses positives que ens uneixen als catalans. Pot treballar vostè pel que ens uneix? O només pot treballar perquè ens divideix? I és vostè el president d'aquí poc, quan es voti Esquerra Republicana i el senyor Junqueras, que no hi és, li doni suport? No? Serà president. Jo li prego, pot vostè treballar per allò que ens uneix i no per allò que ens divideix? Vostè no pot fer-ho i està a les seves mans. I em demana a mi, que no tinc representació al Congrés, i em demana a mi que no governo a Madrid, ni he governat ni he sigut soci, com vostè, em demana a mi que canvi el marc legal, constitucional i l'ordenament jurídic. La meva ajuda, senyor Mas, és treballar perquè hi hagi una llei electoral a Catalunya, que està a les seves mans, que està a les seves mans, i tant que està a les seves mans. Però vostè em diu que posem, que canviem l'ordenament jurídic espanyol i vostè no fa la llei democràtica més bàsica, que és la llei electoral, que se'ls veu el llautó, que se'ls veu el llautó, que els hi fa por les llistes obertes, que els hi fa por publicar els comptes, que els hi fa por que els ciutadans, els seus vots valguin igual a qualsevol part del territori, perquè vostès també, parlant de resultats, no tindrien exactament el mateix que el que tenen avui. Per tant, treballin vostès per una llei electoral que està a les seves mans. Treballin vostès per lluitar contra la corrupció que està a les seves mans. Treballin vostès a Catalunya per unir els ciutadans a la crisi econòmica i per sortir de la crisi i per crear llocs de treball. Vostè és el president, senyor Mas, tindrà un no del nostre grup, però vostè serà el president, perquè el seu grup l'ha proposat com a candidat i no ha posat un altre i perquè Esquerra Republicana li dona suport. Serà un grup amb el 42% de suport de la voluntat popular. Però aquesta cambra és més àmplia. I li dic que treballi per allò que ens uneix i no per allò que ens divideix. Nosaltres, senyor Mas, tenim claríssim, i podem estar equivocats, però tenim claríssim, que d'aquesta ens en sortirem sumant. Forces. La solució d'Espanya i de Catalunya no és canviar de país, és canviar el país. La solució potser no és canviar de passaport ni de nacionalitat, sinó treballar plegats per estar dintre d'Espanya i dintre d'Europa. No enganyin a la gent. La solució no és canviar de país. Potser és canviar de governants, potser és canviar de forma de govern, potser és canviar la democràcia, potser és canviar el sistema que tenim, això sí, però no és canviar de país. No enganyin a la gent. No facin fugir amb vostè darrere a mitja Catalunya contra l'altra, senyor Mas. Sigui responsable i no posi una part de Catalunya contra l'altra. Miri, nosaltres en campanya i ara mateix creiem i seguim creient en la unió, en la convivència, dintre d'Europa i dintre d'Espanya. I aquesta unió estem convençuts que és la fórmula per créixer dintre d'Espanya i dintre d'Europa. Nosaltres, des de Ciutadans i el nostre grup, estarem en allò que sigui més democràcia, en allò que sigui més recuperació econòmica i en allò que sigui reformar el nostre país, que és Espanya, i la nostra terra, que és Catalunya. Reformar-la, no trencar-la. I nosaltres no ens abstindrem com d'altres ni farem aquesta fórmula d'entregar-li Catalunya als nacionalistes. La fórmula que ha fet el PSOE i el PP fins ara ha fracassat. Per una banda, han pactat sempre amb nacionalistes entregant Catalunya perquè fessin el que volguessin, com ha fet el PP i el Partit Socialista Obrer Espanyol, i per altra, governs d'Espanya que no han sabut veure que la millor forma de vertebrar Espanya és també treballant per Catalunya, també invertint a Catalunya. La forma d'estimar Catalunya, com deia el senyor Rajoy, no és fer vídeos en campanya. La forma d'estimar Catalunya és treballar pel corredor mediterrani, que és una obra per Catalunya, però sobretot per Espanya. La millor forma d'estimar Catalunya és acabar la Nacional 2 de Girona. És la millor fórmula d'estimar Catalunya. I davant de la miopia d'alguns governs d'Espanya i davant de l'error també de cedir Catalunya al nacionalisme com si Catalunya no fos molt més que la ideologia nacionalista, ens ha portat fins aquí. Per tant, la solució no pot ser CiU, PP, tripartits, PSC, Esquerra. La solució de Catalunya passa per una alternativa ciutadana de la societat civil lliure que s'autodefensi
del que han fet vostès fins ara i que representi una nova forma de fer política al segle XXI des de la ciutadania, al marge de pactes polítics, de tapar-se vergonyes i al marge, en definitiva, de treballar per allò que ens divideix i no per allò que ens uneix. Moltíssimes gràcies, torno a reiterar, a aquells votants que han confiat en nosaltres. Els representarem, serem els seus servidors, els seus assalariats, ho farem amb molt d'orgull, amb molta responsabilitat, perquè és una legislatura breu, curta, inestable, però apassionant. Moltes gràcies. Per respondre, té la paraula el molt honorable senyor Artur Mas. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Rivera, tres o quatre comentaris sobre el que vostè ha anat desgranant al llarg de la seva intervenció. El primer, vostè té raó en una apreciació. Jo vaig demanar una majoria excepcional que des de la nostra formació política no tenim, i això és exactament així. Ho vaig demanar amb la plena consciència que el que demanàvem creiem que era el que més convenia. Si el que més convé, segons els ciutadans de Catalunya, és una altra fórmula, nosaltres l'acatem. D'aquí a plantejar que jo he de plegar, doncs home, em sembla que hi ha una diferència, perquè vostè el que està demanant és que se'n vagi el que ha guanyat les eleccions. Això és el que està demanant. Vostè diu, el senyor que encapçalava, la persona que encapçalava aquest projecte, que s'ha sotmès a la voluntat popular, que ha estat revalidat, no hi ha alternativa possible amb un govern que no passi per Convergència i Unió, la persona que encapçalava això ha de plegar. És curiós perquè estem en un moment en què vostè sap que pràcticament tots els governs que es presenten a les eleccions se'n van a casa. I resulta que aquest govern s'ha presentat en unes eleccions i no hi ha alternativa a que aquest mateix govern continuï d'una altra manera. Però ha de ser aquest govern. I això vostè doncs, no ho té en compte. De fet, ho menys té. I a mi em sembla, sincerament, senyor Rivera, una ofensa a la veu majoritària del poble de Catalunya que vostè li digui en el cap de llista de la formació guanyadora que el que ha de fer és plegar. Això és una ofensa. És una ofensa perquè hi ha molta gent que ha confiat en nosaltres. Convergència i Unió, jo no hi era al davant de Convergència i Unió? Si no hi era, perquè critiquen la foto, aleshores? Jo hi devia ser, no? I si jo hi devia ser, algú la legitimitat dec tenir. Alguna. Aquest 1.100.000 vots, que són quatre vegades més dels vots que vostès han tret, deuen tenir algun valor. També deuen ser persones de Catalunya, aquestes que han votat, i deuen tenir el mateix valor que les que han votat, les han votat a vostè. A mi no se'm va acudir mai, quan vostè era l'últim grup de la cambra, dir-li com... Quan era l'últim grup de la cambra, no se'n va acudir mai dir-li senyor Rivera, ha de plegar perquè ha quedat l'últim. Oi que no se'n va acudir mai això? Per educació, per criteri normal, perquè els seus vots eren tan importants com els nostres encara que fossin menys, etc etc. Per tant, deixi'm dir-li que plantejat així potser és un recurs dialèctic que queda bé, que permet fer aquells discursos d'aquella gent que no ha tingut mai ni una sola responsabilitat des d'un punt de vista d'administrar res, que és el seu cas, d'administrar res vull dir des d'un punt de vista institucional, això permet dir tot el que li surt del pap, absolutament, però no contrastat per la realitat, etc etc. A mi em sembla, sincerament, que això passa, diguem-ne, en aquest terreny de l'ofensa, del menysteniment, s'ho pot estalviar. Pot mantenir la resta del discurs i entendre que si hi ha més d'1.100.000 persones en aquest país que han donat confiança en aquesta formació política encapçalada per mi mateix, i si tinc la majoria d'aquest Parlament per poder ser investit president, que això deu tenir alguna legitimitat, no tenir la majoria del Parlament? O no té cap legitimitat? Si d'aquí una estona es vota i la majoria absoluta d'aquest Parlament em designa president de la Generalitat, doncs escolti, serà perquè hi ha gent que confia en que jo pugui fer alguna cosa, encara que vostè no hi confiï. I això suposo que mereix una mica de respecte. Segon comentari que li volia fer, molt puntual, perquè em sembla que amb això vostè té una informació equivocada, el tema del tiquet moderador. Recordi que aquest tiquet, el tema de l'euro per recepta concretament, aquesta mesura no és tant una mesura per obtenir uns determinats ingressos, sobretot, sinó per intentar moderar una despesa que tothom sap que en aquest país era, en algun sentit, supèrflua. Això ho sap tothom. Parli vostè amb qui vulgui
I tothom sap que s'han estat acumulant moltes vegades medicaments que després s'han llançat a les escombraries. Això ho saben perfectament. I aleshores, per protegir el sistema, s'ha d'intentar, com vostè molt bé deia, treure la part que no és essencial. La part que no és essencial. Sap vostè en quant han disminuït el consum, les receptes en el nostre país, des que s'han pres aquestes mesures, un 20%. I els metges segueixen sent els mateixos i recepten els medicaments que volen. I en canvi hi ha hagut una reducció del 20%. Però s'ha fet amb tota la sensibilitat que vostè deia social, i amb això té raó, perquè els col·lectius, sí senyor Rivera, li dono com a informació, els col·lectius més desfavorits de la nostra societat van quedar exclosos. I a més s'hi va posar un topall, de tal manera que les persones que tenen malalties cròniques, quan arriben en els 60 euros de receptes, d'euro per recepta de l'any, quan arriben aquí deixen de pagar durant tota la resta de l'any. I a més vostè sap que països de tota mena, en el context europeu, aquest tipus de mesures les prenen per protegir la bondat del sistema. És molt fàcil, molt populista, molt demagògic, digui-li com vulgui, carregar-s'ho tot, qualsevol decisió que sigui, que diguem-ne que no requereixi, que no comporti l'aplaudiment general, òbviament això ràpidament es pot criticar, no? Però tingui en compte que això serveix per moderar una despesa que després protegeix el que és bàsic en l'àmbit sanitari. El tema de les escoles, nosaltres tenim una escola bilingüe a Catalunya i, bueno, doncs no. Doncs miri, si no la tenim bilingüe, com pot ser que els nois i noies a Catalunya, quan acaben l'ESO, trenguin la mateixa nota de castellà que els nens i no, que els nois i noies de Valladolid i de Salamanca? Deu ser bilingüe, perquè si no, no podria passar això. No podria passar. Té raó amb una cosa. Hem de passar d'una escola trilingüe a una escola on un coneixement d'una, perdó, bilingüe a un coneixement d'una tercera llengua tingui un valor important. Li donaré una dada, perquè vostè segurament la desconeix, però és important que la retingui. En aquests últims dos anys, malgrat tots aquests fracassos de la nostra política, a Catalunya s'ha passat d'un 12% d'escoles que feien assignatures en anglès a un 34%. En dos anys, només en dos anys, s'ha gairebé triplicat els centres escolars que fan matèries en anglès. Per tant, hi creiem plenament en què s'ha de dominar una tercera llengua, com vostè deia, però no em digui que l'escola a Catalunya no ensenya el castellà, perquè això és una falsedat i una mentida rotunda, i vostès a més ho saben. El tema de la corrupció, jo li accepto plenament que aquí doncs s'ha de treballar a fons. Només li demano una cosa, que entengui una cosa, que és que aquells processos que estan sotmesos a processos judicials, el que és lògic és que les parts, com que han d'estar, i vostè em sembla que és jurista, no? I per tant això ho pot entendre millor que jo fins i tot, les parts que estan sotmeses a un procés d'aquestes característiques en l'àmbit de la justícia, en els altres àmbits no diran res, perquè necessitaran protegir el seu procés judicial, que és el que mana. Quan no hi ha processos judicials, parlem del que vulguin. Tots seran suposicions aleshores, etc etc. Es pot parlar del que es vulgui. Però quan hi ha processos judicials en marxa, per definició, no es dirà res que no es pugui dir després en el propi procés judicial, perquè això és una garantia per les parts. A partir d'aquí, vostès plantegin-ho com vulgui, però el normal serà que això passi, i això també és un tema de defensa de drets, precisament en els processos judicials. I finalment, una consideració última. Vostè em parla del tema de l'estat de dret. Sense estat de dret no hi ha democràcia. És evident que una cosa va associada amb l'altra. És evident. Però jo li faig una pregunta. De lleis n'hi ha en democràcia i fora de la democràcia. És cert o no això? Hi ha dictadures que tenen lleis. En aquest país, a Espanya, ens hem passat moltes dècades amb governs que hi eren i que feien lleis. Ara, m'admet com a mínim un criteri, com a mínim, Pot arribar-se a plantejar que com a conseqüència de la veu democràtica expressada de manera molt majoritària, els marcs legals s'hagin de canviar per atendre aquesta veu majoritària? Doncs aleshores ajudin que això sigui així. Vostès no estan d'acord amb que Catalunya arribi a tenir un estat. Jo respecto la seva posició. A continuació té la paraula el senyor David Fernández en nom del grup mixt.
Bon dia a totes i a tots. Permeteu que me'n vagi una mica lluny per tornar a prop. El món s'ha fet un lloc petit. Nosaltres encara busquem també el nostre lloc. Però avui, tal dia com avui, em vaig lluny, prometo tornar al nostre país i a la nostra gent. Avui, tal dia com avui, moriran a un món que s'ha fet petit 80.000 persones de fam. Demà també, segons la FAO, moren 80.000 persones de fam cada dia. En un món on hi ha 3.500 milions de persones que viuen en situació d'extrema pobresa i en un món absurd, injust, desigual, on 300 persones tenen exactament la mateixa riquesa que la meitat de la humanitat. Si focalitzem el focus i ens centrem allà on som i d'allà on som, a la Mediterrània i a Europa, estem a la Unió Europea del capital, dels mercaders, dels gàngsters amb corbata, d'aquells mercats que imposen avui als pobles del sud d'Europa un càstig narrable i inenarrable des de la vida quotidiana de les classes populars. I també en una Unió Europea i un món que es defineix en una frontera absurda, que és l'estret de Gibraltar, que és aquesta fossa comuna on els últims 20 anys han mort 20.000 persones. La frontera més absurda que separa la riquesa del nord, per dir-ho així, amb la pobresa del sud en apenes 30 minuts. Anem al focus i anem a la nostra terra en nom de la candidatura d'Unitat Popular Alternativa d'Esquerres, que són els Països Catalans, on en aquests moments, avui, ara i aquí mateix, hi ha 3 milions de persones en la pobresa, 1,7 milions de persones en l'atur, 150.000 persones desnonades en els últims 5 anys, 190.000 persones passant gana a Catalunya, segons les últimes dades de Creu Roja, 11.000 persones preses, persones pobres preses, els corruptes estan al carrer, és sabut, 180.000 persones que són els esclaus del règim neoliberal, són els sense papers que cohabiten i conviuen amb nosaltres als nostres carrers, als nostres barris i a les nostres comarques, i aquell règim d'apartheid també contra el 15% de la nostra conciutadania que no té dret, a vot. El diagnòstic podria ser molt més ampli, malauradament, 26 dones assassinades, aquest feminicidi de la violència masclista i patriarcal que fa tantes dècades i segles que han d'aguantar la meitat del nostre país. I en tot cas sí que estem d'acord segurament amb un diagnòstic que des de postures diferents hi arribem, que és que la situació és extremadament complicada, extremadament refumuda, extremadament injusta i desigual, i que és veritat que aquest Parlament, a la parer de la CUP, no ha estat a l'alçada de les circumstàncies de la gent que diu representar. No estava quan van començar els desnonaments fa 5 anys i ha hagut de ser la força de la gent la que aturi els desnonaments. I rebobino molt, també amb els segles, però em quedo a la Mediterrània, em quedo a casa nostra, perquè deia Agustí d'Hipona que si dels governs traiem l'acció de la justícia només queda una colla de lladres i pirates. I al nostre parer el món està avui governat per lladres i pirates. Òbviament, es diguin Lehman Brothers, es diguin Goldman Sachs, es digui Troika Comunitària, es digui Draghi, es digui Banc Central Europeu. La primera realitat, i jo crec que aquí s'ha dit, i les reflexions dels diversos grups parlamentaris ho han constatat, és que aquest Parlament regna però no governa, perquè aquí s'ha dit que estem obligats a una deutecràcia i, per tant, val a dir dues coses, que el conseller d'Economia de la Generalitat de Catalunya de la desena legislatura estava escollit abans de les eleccions. Estava escollit perquè l'havien escollit els mercats financers i perquè és la Troika Comunitària i els homes de negres que aviat traginaran pels despatxos del Departament d'Economia. Per tant, estem en una època on els mercats financers voten cada dia, a nosaltres només ens deixen votar un cop cada 4 anys, una època de saqueig i una època de robatori on fem el sacrifici dels pobles del sud d'Europa i en general dels pobles del món a aquest minotaure global assadullat de més sang, no? I que és imparable en el seu reclam de més i més. Estem servint al minotaure tot allò que ens estan prenent. S'ha parlat també aquí d'estat de dret. Jo crec que hi ha hagut 3 cops d'estat, 1 cop d'estat i 2 cops de mercat en l'últim cicle polític que vivim als Països Catalans. Un és quan va quedar demostrat
que aquest estat de dret i de dretes tan curiós que alguns invoquen ens ha demostrat que valen més l'opinió de 10 jutges que l'opinió de tot un poble i que la voluntat majoritària d'aquest poble. En la votació d'un estatut que, com és sabut, nosaltres vam votar en contra perquè nosaltres som nítidament independentistes i aboguem per l'exercici del dret a l'autodeterminació. I en tot cas estem al 2012, arrosseguem tres crisis profundes, la nacional, la socioeconòmica i la democràtica, i malgrat tot, el millor que li ha passat a aquest país en els últims anys ha sigut la força de la gent, l'empenta comunitari i la capacitat d'activació i mobilització popular. Si estem on som, si l'acord per a la consulta del 2014 rebla que estem davant una oportunitat al poble de Catalunya, nosaltres invertiríem els termes. És el poble de Catalunya qui li ha donat l'oportunitat a aquesta casa d'avançar cap a la màxima llibertat política. Venim d'un cicle sobiranista persistent que va començar amb mobilitzacions per les infraestructures, que va seguir amb una consulta on ens van enviar Falange, on es va enviar l'advocacia de l'Estat i la justícia a Arenys de Munt. No volien una i els hi vam oferir 555 de dona expressió pacífica, democràtica, massiva i determinada. En l'àmbit socioeconòmic no cal dir que portem 3 vagues generals en els últims 18 mesos i en l'àmbit democràtic, com a mínim des de la nostra lectura, l'esclat de la indignació a places, carrers i xarxes doncs van ser, sens dubte, aire fresc que va dir que la democràcia estava en fallida, que la democràcia havia entrat en crisi profunda i en barrena i que era una desfiguració de si mateixa. Entrant en la matèria del que es debat avui, el debat d'investidura, nosaltres no utilitzem un llenguatge... Pensem que la sinceritat i la honestedat política és imprescindible. Per tant, parlem d'autodeterminació per avançar cap a la independència. Nosaltres som els valencians del nord, som els illencs de Ponent, seguim pensant en els països catalans perquè tenim un múscul que es diu memòria. I nosaltres no tenim memòria de peixos, sinó que tenim memòria d'elefant. I en aquest país hi ha hagut una cultura progressiva de desculturització i de despolitització, però no negarem que la llengua de Joan Fuster, que la llengua de Maria Mercè Marçal, que els poemes... David Major són els que ens agrupen avui encara com a realitat social i cultural que voldríem també política i que avui reconeixem que s'ha de fer des de la confederalitat i que avui és Catalunya qui porta el ritme cap a la plena llibertat política. S'ha dit aquí, no ho repetiré perquè ho han dit les forces polítiques, que el dret a l'autodeterminació no es pot patrimonialitzar, és de totes i tots, dels que votaran que sí i dels que votaran que no, que és un mal favor vincular autodeterminació amb retallades. És com un sacrifici que es demana a les classes populars que no es pot acceptar. Des de la CUP no podem acceptar. Nosaltres no posem cap condició ni cap límit a l'autodeterminació, però exigim que tampoc ens siguin posades a nosaltres. El dret a decidir, per tant, ve d'un cicle llarg i persistent de mobilització, és de totes i tots, i nosaltres aboguem per un acord multipartit i sobretot per un acord que incorpori tots els agents socials, sindicals i culturals d'aquest país. I quan acabi la intervenció em referiré a quina és la motivació. Nosaltres no autodeterminarem retallades ni retallarem l'autodeterminació. I si estem aquí, algú pensa que avui ens estrenem, i és veritat, en aquesta casa, però venim de lluny, anem molt més lluny encara. L'equació política fonamental de l'esquerra independentista i dels moviments socials que durant molts anys han reivindicat l'autodeterminació en dictadura i en democràcia, vam fer una equació política fonamental que és impossible l'alliberament nacional sense l'alliberament social, que és impossible la llibertat sense la justícia, i avui traduït això avui aquí significa que és inútil parlar d'independència sense parlar de crisi i que és inútil parlar de crisi sense parlar d'independència. Ho vam formular en temps de silenci alguns valents i valentes el 1968, quan va néixer l'esquerra independentista moderna. El 1978 alguns pocs també a la diada del 77 ja van avisar que la reforma impune del franquisme era una vergonya. Avui encara no podem anul·lar la sentència de Companys, avui encara no podem anul·lar la sentència de mort a un poeta com Miguel Hernández. El millor del país continua estant avui a les cunetes. I han passat 30 anys, i avui aquella transició ja està hipotecada, la seva defunció està multicertificada i per tant ens toca ser precursors un altre cop d'avançar per què volem la independència, per fer un país lliure, per fer un país millor. Però en tot cas, insisteixo, l'autodeterminació és un dret que pertoca a tothom i és la primera reflexió que volíem afegir tant a l'acord de la consulta com a l'acord de govern. L'acord de govern, com hem dit, referia un sacrifici econòmic,
que no s'ha dit aquí, són 4.000 milions d'euros, encara que després es redueixi. També lamento que els 4.000 milions d'euros, senyor Quico Homs, s'anunciessin després de les eleccions i no el divendres abans, perquè segurament alguns haguessin reflexionat sobre l'orientació del seu vot i dubto que del 25 al 26 s'hagués reflexionat la dimensió de les retallades. S'ha parlat aquí també, quan parlava en Joan Herrera, de les alternatives, i és veritat que tenim alternatives. Crec que l'acord sí que, com també s'ha assenyalat, trenca el discurs de l'hegemonia neoliberal. Resulta que ara sí que hi ha alternatives, resulta que si ara es pot posar fiscalitat sobre entitats financeres es podria fer fa dos anys. Som conscients, a més, que el més colpidor sempre és el sofriment evitable. I aleshores hi ha hagut sofriment social que era evitable els darrers dos anys, amb unes retallades de 5.500 milions en els últims dos anys, i ara gairebé se'ns anuncia que el proper cicle serà de més patiment, de més injustícia, de més desigualtat, per valor de 3.000 o 4.000 milions que encara no coneixem. Per nosaltres no són retallades, és una serra elèctrica, i també anunciem que en un cicle d'acumulació per despossessió mai abans com avui hi havia hagut tanta transferència de renda de baix a dalt a través del mercat immobiliari, a través d'aquesta acumulació per despossessió, a través de la financiarització de la crisi que està fent la vida impossible a milers i milers de persones, si no a la majoria del país. Nosaltres som insubordinats als mercats financers, sembla que això tampoc és cap novetat. Hem parlat d'Islàndia, Islàndia va trencar l'hegemonia neoliberal. Islàndia com a esperit hem de buscar, nosaltres som de model propi, busquem el nostre model propi. Islàndia ha fet coses que els mercats deien que estaven prohibits, negar-se a pagar un deute privat que volien colar com a públic, anul·lar el deute hipotecari de milers de famílies, empresonar banquers, que no està malament, jutjar governs i finalment arrencar un nou procés constituent d'una nova Constitució democràtica. Sí, i és veritat, i més val en política l'honestedat i la sinceritat, som anticapitalistes, avui el capitalisme ja està qüestionat. L'altre dia l'Antoni Vives fins i tot ho deia en un article, que no hi ha pedaços, aquí el que hi ha de fons és un canvi de model. I per tant ho han dit Nobels de la Pau, hi ha hagut Nobels d'Economia que han dit que o s'empresonen els responsables de la crisi o no hi haurà sortida. I com tenim memòria i no som res més que el testimoni, som l'herència que hem rebut de qui ens ha precedit en la lluita i hem de deixar el país en millors condicions. Aprofitaré un decret de la Generalitat de Catalunya del 1936 que es deia que era el decret de col·lectivitzacions i que avui pot sonar singularment eloqüent. Aquell decret acabava dient que la mort del capitalisme equivaldria a la victòria del poble. 1936-2012, i com aquí es parlava d'alternatives, també permetin que ens posem una mica socialdemòcrates, no ho acostumem a fer, però avui ho farem. Quan es parla d'altres alternatives, sí que hi ha alternatives, senyor president. Algunes no costen un sol euro, depenen única i exclusivament de la voluntat política. Altres depenen de reordenar i replantejar les finances públiques i les polítiques socials, i altres depenen de la valentia, que segons Sèneca era el punt mig entre la covardia i la temeritat. Les que no costen un sol euro, la moratòria dels desnonaments. A partir del proper govern, a partir del 2013, els països catalans o Catalunya poden ser un país lliure de desnonaments. I això també és ser un país lliure. El cost serà pel mercat immobiliari, que se'l mereixen. Perquè nosaltres també sempre hem parlat de que no només volem que s'aturi la bombolla immobiliària, sinó que volem que ens tornin tot el robat. En aquest país, en el tsunami immobiliari, arrencat a la dècada dels 90 i fins ara, hi ha hagut moltíssima gent que s'ha fet d'or amb les gallines d'or del dret a l'habitatge. Per tant, moratòria als desnonaments, i l'altre, segurament, si assumim que l'última crisi productiva a casa nostra, als 90, va suposar un atur estructural de 200.000 persones, segurament quan algun dia sortim de la crisi, si ens en sortim, que tothom diu, bueno, anem endarrerint les posicions, segurament no és agosarat dir que sortirem amb un atur estructural d'entre 400 i 500.000 persones. Per tant, és hora de repartir el treball. I amb costos segurament, sense que afegeixin costos al sector empresarial, però sí de repartir el treball si volem que aquest 30% que avui està a les portes de l'exclusió social tingui visos de que el demà pot ser diferent. Hi ha altres que també s'aconsegueixen, òbviament, reordenant i replantejant, no les diré totes perquè no tinc temps, una molt senzilla perquè ja sabeu que som de la quadrilla dels Anònimos i per tant de la xarxa lliure i del 2.0, i per tant ja està bé de pagar llicències a Microsoft Word, 23 milions d'euros anuals, quan tenim software lliure, tenim Ubuntu, tenim Debian i tenim altres propostes. No vendre més al país, perquè és gana per avui i fan per demà, que un govern en funcions vengui a Aigües Ter Llobregat a dues multinacionals, no? La divisió amb
amb Acciona i amb Agbar o Tabasa, i que a més es vengui precisament aquells que porten el Carec al centre, no, al Consell Assessor Econòmic, no és de bon veure i al final dona la sensació de país negoci i de país consell d'administració. Per tant, també cal recuperar el control sobre recursos estratègics i sobre els serveis públics, perquè si no passa el que va passar a l'Amèrica Llatina, que el cicle neoliberal arrasa i és comparable, malgrat totes les diferències, el que va passar a Amèrica Llatina als 80 i als 90 amb el que està passant al sud d'Europa. Un cicle d'hegemonia neoliberal que ho arrasa tot i que després ens hem de reempoderar per tornar-ho a construir, que és el cicle polític que viu avui segurament l'Amèrica Llatina. I l'última, que depèn de la valentia i que és la nostra aposta política, és la que deia la cançó de les balances que vam aprendre afortunadament a l'escola pública catalana d'aquest país, que n'estem orgullosos, que deia que l'autoritat es demostra amb els forts i no amb els febles. No es demostra anul·lant PIRMIs, sinó que es demostra amb aquells que abadeixen, amb aquells que guanyen i amb aquells que sempre miren a una altra banda davant un sofriment social majoritari. A nosaltres no ens fa cap por desobeir la limitació al marge del dèficit. No ens fa cap por. Pensem que el que avui està en joc precisament és ens fa por obeir els mercats. El que no ens fa por és no desobeir-los. Per tant, el que cal és sortir de la deutecràcia, del règim de deutecràcia, i buscar la nostra pròpia via i no tenir cap por a desobeir els mercats financers. Avui estem en una època que és o l'època dels pobles, o l'època dels mercats, o l'època dels gàngsters en corbata, o l'època de la gent. I aquesta és la dicotomia del segle XXI, avui segurament i arreu del món. Desobeir i no pagar el deute, també des de la voluntat política anar al pis 21 de la Caixa, i algú ens deia ahir que teníem obsessió amb la Caixa, no tenim obsessió amb la Caixa, és veritat, però moltes més, no? També Banc Sabadell, també Abertis, no? I exigir-li que posin de la seva part, no cal fer una llei, simplement cal dir-li a la Caixa que en els últims 5 anys de crisi, fora de les amortitzacions i de les provisions per l'exposició al totxo immobiliari, ha guanyat 8.000 milions d'euros. La història de la Caixa és la que és coneguda per qui la vulgui conèixer, com n'és des del mutualisme, dir-li que ens posi 2.000 sobre la taula, que aquest país està molt fotut i que tots hem de portar si assumim el discurs d'emergència que se'ns aplica en les classes populars. O ens en sortim tots o no se'n surt ningú. Per tant, demanar a la Caixa, i quan dic la Caixa dic molts més, en un cicle més en què l'estafa i el frau és quotidià. Les 35 grans empreses espanyoles en 5 anys de crisi han guanyat 250.000 milions d'euros nets. I a nosaltres ens aplica un pla d'austeritat de 100.000 milions a l'estat espanyol i aquí, quan s'aprovin les reformes anunciades en aquest ple d'investidura, doncs segurament de 10.000 milions d'euros. Això recorda a la gran por, a la gran por de la Revolució Francesa, recordin que va tombar un sistema que es deia feudalisme, i per tant també ahir es parlava aquí d'estat de benestar com una cosa que era interessant, i no és que sigui interessant, és que és una conquesta social d'Europa, neix de les cendres d'Europa, algú hauria de rebobinar i recordar que de les cendres de l'horror nazifeixista n'és la Declaració Universal dels Drets Humans el 1948, encara avui paper mullat per la majoria de la humanitat, i que d'allà neix un estat del benestar amb una situació molt convulsa políticament que tots coneixem com a Guerra Freda i que, per tant, aquí no hem arribat entre tots i totes, sinó gràcies a la lluita de les classes populars, perquè si no, no tindríem ni escoles ni hospital. Les relacions entre capitalisme i democràcia són històricament tenses. Amb això acabo el bloc econòmic, després tenim el bloc de la corrupció, la tercera crisi que és la de la democràcia. Com la crisi de la democràcia, nascuda també d'un règim partitocràtic amb la transició, jo el primer record que tinc personal és el cas Naseiro, un senyor que es diu Eduardo Zaplana, que va ser president de la Generalitat Valenciana, que després va ser ministre d'Aznar i que avui treballa a una multinacional com Telefònica, va dir que estava en política per forrar-se. D'allà en avall, torca en estripada, no? Tot ha sigut igual. Si ens situem 18 mesos enrere dels Països Catalans, resulta que el president de la Generalitat Valenciana està imputat per corrupció, que el president del Consell Insular estava imputat per corrupció i que una cosa que es diu d'Encaja, que després va dir Bankia, no? I que li va deixar 3 milions perquè evités la presó i que a casa nostra implosionava el cas Palau Pretòria. Sempre es diu que és un cas aïllat i una poma podrida, però si un posa els casos aïllats un darrere l'altre, doncs ve turisme, ve treball, ve Adigsa, ve Prenafeta, ve el sector de negocis de Convergència, que en aquest país és prou conegut, i hi ha una forma de fer que també dificulta el procés cap a l'alliberament. És a dir, també cap a l'alliberament i també el perverteix i el podreix. Per tant, també nosaltres pensem que s'ha acabat el temps de fotre la mà a la Caixa, i també venim d'un cicle des de la nostra exclusió del sistema, segurament perquè també la CUP té una component
de joves que ens hem quedat fora sistema, podem ser antisistema, però tots som fora sistema, fora del mercat de treball, fora de les universitats si segueixen pujant les taxes. El meu entorn immediat, i és l'única referència personal que faré avui, està a Osaka, està a Yemen, està a Manchester, i està a São Paulo i està a Canadà, no perquè vulguin, sinó perquè aquí no troben feina. I per tant, permetin que també denunciem que la corrupció continua sent avui una xacra, que al final ens fa pensar si la corrupció és del sistema o senzillament és el sistema. Hi ha més formes també, fora de la dictadura de l'austeritat, de fer més democràcia en aquesta legislatura. Segurament el territori el tenim altament urbanitzat, altament contaminat, nuclearitzat i amb un desequilibri territorial persistent i creixent. S'ha parlat també aquí de fracking. Hem tingut en l'economia de casino la mala broma de voler fer Eurovegas, afortunadament no, amb un mafiós nord-americà i un falcó neoliberal. Afortunadament no ha sigut així, però ara venim amb la cantarella del Barcelona World, i després també podem avançar i aprofundir la democràcia en drets civils, en drets socials. Una llei contra l'homofòbia, el respecte al dret al propi cos de les dones d'aquest país, per tant, en la defensa del dret a l'avortament, les bales de goma que han sortit aquí. Jo no m'estaria a dir que quan es demana que el cos de Mossos d'Esquadra tingui recursos per defensar-se, crec que sincerament es fa una exageració que és humiliant, com a mínim, per 9 persones que es diuen Òscar, Jordi, Edgar, Nicola, Àngelo, Pau, Carles, Jordi i Esther, que són les 9 persones que estan cegues d'un ull per l'impacte d'una pilota de goma, i quan els Mossos té prou instrument i prou armes, no, per les seves funcions de dissuasió o intervenció en ordre públic. Finalment, hi ha un altre punt important per nosaltres, que és la cultura. Pensem que avui el que està en crisi és la cultura, són els valors, i és fonamentalment un canvi de paradigma cultural el que ha de ser activat i amb el qual estem compromesos. Aquest poble ha sobreviscut dècades de guerra, d'exili, de camps de treball franquista, de camps de concentració nazis, però ha sobreviscut gràcies a la cultura. Sense estat i contra l'estat. Quan no teníem estat també fèiem enciclopèdies i també fèiem cultura i també fèiem classes de català a les palpentes. I aquí, si em permeteu, l'única referència, no vull que sigui massa llarga, a la bancada que batejaré com de la por, dues referències. Jo sóc un català que ve de Zamora. Els meus avis eren llauradors, aixafaterrossos, llauradors de la terra. Aquí hi ha uns quants que són llauradors de la por i que no ens faran creure que l'Espanya més metafalangista és el futur d'aquest poble. Els felicito perquè durant 20 anys de guerra mediàtica, política i judicial contra la nostra llengua, contra el català de tots, contra la immersió lingüística, han aconseguit, després de 20 anys, de tenir tots els recursos, que 12 famílies de 50.000 no vulguin estudiar en català. Els felicito de tot cor i els recordo que la mateixa ofensiva gràcies. I els recordo que la mateixa ofensiva no és només a Catalunya, també passa al País Valencià i a les Illes Balears, on han fet la mateixa ofensiva espanyolista, i resulta que el 87% dels nins i les nines de les Illes Balears volen estudiar en català, i que hi ha 125.000 famílies al País Valencià que s'han matriculat en valencià, el català de tots també, i no els hi deixen. Això sí que és exclusió massiva i apartheid lingüístic. Acabo, hem sobreviscut a Espartero, hem sobreviscut a Franco. Senyor Rivera, la dictadura franquista era un estat de dret, era un estat de dret. L'estat d'excepció del nacionalsocialisme era un estat de dret, i nosaltres no volem que Catalunya torni als nacionalistes, simplement volem que Catalunya sigui dels catalans, que és tan senzill com això. Els nostres adversaris avui són l'estat espanyol i els mercats financers, allò que ens fa la vida impossible, disposar de la nostra forma de governar-nos a nosaltres mateixos i de millorar les condicions de vida i treball de la majoria social. Ahir va arribar l'Audiència Nacional a Celrà, i sí que em permeto dir-li una cosa, perquè em sorprèn molt que no conegui la història del país. Ha parlat de barris populars, i en aquests barris populars han arribat els autobusos segrestats pel moviment veïnal, incomplint les lleis. Hi ha semàfors que tenen història i ànima, i s'han fet aquí fins i tot clavegaram gràcies a la desobediència civil. O li explicaré segurament en una crònica que és personal i col·lectiva. Jo sóc insumís, em vaig negar a fer
el servei militar obligatori perquè no tenia ni tenim ganes d'aprendre a matar ni a morir. Ho vam fer 40.000 persones i era il·legal i era un acte de desobediència a l'estat de dret que finalment va eixamplar el dret a no aprendre a morir i a matar i al fi d'una lleva militar obligatòria. Per tant, la història de la humanitat ha avançat única i exclusivament a través de la desobediència civil. I així seguirem i així seguirà aquest país. La democràcia que ve, que vindrà, ja està venint. Per nosaltres, qui pensi que no tenim projecte de futur i Madrid de desenvolupament, l'hem discutit a les assemblees, a les comarques, no només amb la gent de la CUP, sinó amb els moviments socials. Volem avançar cap a una democràcia del segle XXI, costarà, és un procés que serà de 10 o 20 anys, una democràcia on cohabiti la democràcia directa, la democràcia participativa i la democràcia representativa, una economia i amb un projecte de futur que sigui l'economia social i cooperativa, un sector públic fort i un sector privat sota criteris de mercat social, i per arribar-hi només queda l'activació popular, la desobediència civil i la via institucional. Apel·lem no a aquest Parlament, també és veritat, apel·lem al carrer. La nostra gran esperança de l'últim cicle és la força de la gent, les tancades als hospitals, les finances ètiques contra les finances de l'usura, l'energia de cooperatives com Som Energia, que ja estan avançant cap a un model energètic sostenible i responsable. Alguns privatitzen l'aigua i nosaltres, els nostres municipis on governem, intentem municipalitzar-la. Hi ha moltíssimes alternatives, afortunadament, jo crec que és el millor que li ha passat al país. També venim d'un cicle on moviments socials poc coneguts i que entren poc en aquesta casa han activat moltíssim la democràcia que vindrà, sigui el feminisme, sigui l'ecologisme, sigui el pacifisme i l'antimilitarisme, sigui la lluita contra els desnonaments. I així s'ha de dir, en aquest país els únics que han aturat desnonaments ha sigut la gent. No? I ha sigut la plataforma Afectats per la Hipoteca. S'hauria de caure de cara a vergonya que cap institució, cap govern, cap municipi hagi aturat un sol desnonament. I aquest també és un problema de país. Per tant, i començo a acabar, hi ha aquella referència fonamental que avui no venim de la cultura de la delegació, nosaltres ja som de la cultura de la participació directa, i avui més que mai ressona la gran proclama del moviment afroamericà pels drets civils, que diu que el problema no és el que fa una minoria particularment cruel o particularment poderosa, sinó que el problema rau en la majoria, en el que fem nosaltres amb la nostra indolència o amb la nostra exigència. Nosaltres ens estivarem, sabem que el camí és llarg, també sabem que Ítaca, i ja veig que Ítaca segueix present, però Ítaca avui, paradoxes del segle XXI, està intervinguda i rescatada per la Troika, per tant tenim més problemes afegits. Quan ja arribem, haurem de barallar-nos amb uns mercats financers molt complexos i que tenen molt poder, i acabo dient que segurament des d'un punt de vista col·lectiu, la lliçó del 25N, a la que s'han referit també altres representants, és xefarat i és espreu. Mai un poble s'ha de posar darrere una persona, sinó que d'aquí o ens en sortim entre tots o no ens en sortim. Per tant, tot el poble camina junt en el projecte que és de la CUP, que és de ruptura democràtica, de transformació social i de rescat de la democràcia. Som hackers de l'impossible. En Blai Bonet deia, poeta mallorquí, té un poema molt sintètic del temps que tenim avui pel davant, és lluita si pots i si no pots batalla, la impotència ens dirà què podem fer. A Palestina havia de sortir també, hi ha una dita que diu que les millors sortides es troben sempre en els carrerons sense sortida, i per fer la tesi, l'antítesi i la síntesi, perquè queden 2 minuts, faré el resum de que m'ha estesa per l'autodeterminació d'aquest poble, mà estesa amb el nostre poble, avançarem on sigui per avançar, i el puny ben tancat contra les retallades i contra qualsevol agressió als drets socials o als serveis públics. És així, són les possibilitats del país on vivim, i per tant jo crec que aquest és el resum. Mà estesa, puny tancat i llums i taquígrafs en la gestió dels recursos i de la res pública d'aquest país. Deia Hannah Arendt que la dignitat, la constància i cert coratge és tot el que construeix la grandesa de la humanitat al llarg dels segles. Avui és el que es cal, dignitat, constància i cert coratge, però sí direm una cosa als negadors de la llibertat de sempre. A nosaltres no ens cal permís per ser lliures ni perdó per ser-ho. Moltes gràcies. Visca la terra. Té la paraula per respondre el molt honorable el senyor Artur Mas. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Fernández,
Igual que he tingut ocasió de fer amb altres persones que s'han estrenat en aquest Parlament, la nostra benvinguda, la meva en particular, i els millors desitjos de sort i d'encert. Jo puc entendre com a mínim una part de la seva intervenció, quan vostè doncs, fa una crítica tan dura respecte al funcionament dels mercats. Crec que en algun sentit doncs, hi ha d'haver una revisió a fons de molta part d'aquests funcionaments. S'ha posat molt en evidència en aquests darrers temps. Sacralitzar el mercat sempre és un error. Condemnar la intervenció, fins i tot la regulació, per part dels països també és un error, i això s'ha fet massa en aquestes últimes dècades, i estic d'acord. També és cert que hi ha moltes dinàmiques que o s'hi fa front a nivell internacional o és molt difícil d'aturar-les, perquè per molt que algun país en concret endegui determinades iniciatives, si després no hi ha una visió d'escala mundial, difícilment això es pot arribar a controlar. Això està passant, per exemple, en el tema de les tasses que s'estan intentant regular a Europa en l'àmbit de les transaccions financeres. Hi ha països, diguem-ne, d'economia social de mercat que defensen aquestes taxes en els moviments financers, i hi ha països que s'hi oposen dintre de la mateixa Unió Europea. I vostès saben perfectament que quan això passa hi ha un moviment de traslació de les operacions financeres d'aquells països que les volen regular més i les volen taxar cap a aquells altres països de la pròpia Unió Europea, i estem parlant només de la Unió Europea, que no volen fer això. Aquesta és una part important de la lluita i de la dinàmica que en aquest moment hi ha. I en la mesura en què el món és molt gran, insisteixo, doncs costa molt de regular determinades accions i activitats si no hi ha una visió d'escala més mundial o d'escala més internacional, que vostès saben que costa molt de que hi arribi a ser. Tots aquests grans urbanismes, tipus G20, fons monetaris internacionals, bancs mundials, la mateixa OCDE, etc., costa molt de que arribin a acords pràctics, moltíssim. I segurament d'això també plora una mica la criatura, diguem-ho així, perquè aniria molt bé que hi hagués aquesta sintonia a nivell internacional, precisament per evitar que hi hagi després tantes escapatòries sobre determinades regulacions, que jo entenc que algunes d'elles poden ser clarament necessàries. També deixi'm dir de tota manera, encara que potser pugui semblar contrapunt, i segurament ho és, que amb totes les seves falles, no tant el capitalisme pur i dur, sinó les economies socials de mercat, que les hem conegudes així, i Europa han evolucionat i han creat els models de benestar més potents de tot el continent, aquesta és la realitat, són els nostres models, aquestes economies socials de mercat doncs, han tingut les seves cares positives. I també deixi'm dir, senyor Fernández, que quan s'han intentat experimentar alternatives a això que significa l'Europa continental, fins i tot el Regne Unit, normalment en la història aquestes alternatives no han reeixit. Moltes vegades han acabat en fracassos sonats. Vostès ho saben. Encara avui ha de sortir una alternativa millor, més potent i més creïble a això que hem construït a Europa, que són les economies socials de mercat i els estats del benestar. Amb totes les seves falles, d'acord, amb totes les seves debilitats, amb algunes injustícies, amb abusos, tot el que vostè vulgui, però un model millor que aquest normalment en el món no el trobarà. Normalment. Vol dir que n'hem de denunciar els passius, que hi són, estic d'acord amb vostè, però també n'hem de valorar els actius, perquè si en els judicis que fem no valorem els actius i només carreguem els neulers sobre els passius, aleshores probablement entrarem en una terra completament desconeguda que no sabem exactament a on ens porta. I en aquest exactament on ens porta, doncs jo també hi volia posar una mica l'accent. Tenim un sistema conegut que és bo, que té molts actius, però que és perfeccionable. Vostès crec que no estan en aquest registre, però com a mínim, deixi'm dir-li, amb la mateixa bona, mateix bon to que vostès utilitzaven, deixi'm dir-li que no crec que sigui bo menys tenir allò de bo que s'ha aconseguit crear per part de molts països de la Unió Europea, que des del punt de vista de la defensa dels drets humans, des del punt de vista de l'estat del benestar, des del punt de vista de la igualtat d'oportunitats, no de resultats, però sí d'oportunitats, des del punt de vista de la
de la consolidació de classes mitjanes, des del punt de vista d'haver tret molta gent de la pobresa, des de tots aquests punts de vista, hi ha hagut èxits molt importants al llarg d'aquestes darreres dècades. Demano en aquest sentit que també es tingui en compte que això del tot no es pot menys tenir. Vostè deia de bracet, no sé si ha utilitzat aquesta expressió, però amb la mà estesa, em sembla que ha dit, en l'autodeterminació, amb el puny elevat en contra de les retallades. Bé, jo li agafo la primera part, vostès es queden amb el puny elevat contra les retallades, ja m'ho imaginava, jo els agafo la mà estesa per l'autodeterminació, que no és poc, és una part del camí, no és tot, evidentment. Agraeixo que vostè amb molta claretat hagi dit que crisi social, autodeterminació i un estat per Catalunya va tot lligat, i és cert, nosaltres també pensem així. Les solucions nacionals de Catalunya són les solucions socials, són les solucions del benestar, després cadascú amb les seves discrepàncies. Però és evident que en aquest país li falta li falten molts instruments, molts estris, molta capacitat de decisió per poder després barallar-se civilitzada en un Parlament de tal manera que uns hi diguin una, la seva i els altres també la seva i que al final s'imposin les polítiques que realment desitja la majoria dels ciutadans. Però per això cal tenir els instruments, cal tenir les eines, cal tenir la capacitat de decisió que clarament nosaltres no tenim. Per tant, insisteixo, estic d'acord en aquesta línia de crisi social, progrés, benestar, lluita contra els desequilibris, això va íntimament lligat a les possibilitats que Catalunya tingui com a mínim els mateixos instruments que tenen altres societats, per exemple, en el context europeu i no cal dir també en el context mundial. Algun comentari final sobre algunes coses que vostè deia? Sé que no ens podem posar d'acord amb algunes d'aquestes coses, però de tota manera sí que les podem comentar i podem anar-nos coneixent a través de l'expressió de la paraula i escoltant atentament i a més doncs, intentant entendre també la posició de l'altre que l'expressa. No? Per exemple, vostè diu una cosa que té raó. Amb la moratòria, perdó, en el tema dels desnonaments no hi ha hagut l'agilitat que hi havia d'haver hagut. És cert, això és veritat. En canvi, crec que no és cert quan s'afirmen amb tanta contundència res que no hagi estat un moviment ciutadà ha aturat un desnonament. Això crec que és fals. Vaja, crec que com a mínim no respon a l'estricta veritat. Jo li podria posar molts exemples de gent que treballen en els serveis públics, també de la Generalitat, que a través de la mediació amb les entitats financeres han estalviat un munt de desnonaments. No li dic que li falti raó en el sentit de la manca d'agilitat. Té raó, li reconec. Però també és veritat que s'ha fet una part de la feina que també s'ha de valorar. I això val pels ajuntaments, a través dels serveis socials, aquí tenim un munt de gent que estan en els municipis que saben que això s'ha fet d'aquesta manera, i val també per la Generalitat, que té mecanismes d'intervenció que resolen molts problemes. I per tant, sent veritat la denúncia que vostès fan, no amaguem del tot les solucions que malgrat tot hi ha, perquè aquestes solucions, a més, són solucions eficaces i solucions de bona fe, que van en la bona línia. Intentem valorar això. El mateix li podria dir, senyor Fernández, del tema de la caixa o de les caixes, per exemple. No? Vostè fa un discurs molt dur contra les entitats financeres, jo no el faria d'aquesta manera, però puc entendre algunes de les coses que vostè diu, puc entendre. De fet, hi ha un ànim molt, diguem-ne, encès contra determinades pràctiques que s'han fet amb això, i vostè també citava el tema de la corrupció. Però admetem una cosa, com a mínim les caixes han fet una cosa històricament que han estat les seves obres socials, que de fet era un dividend social. En lloc de repartir un dividend entre accionistes, que també és legítim i legal, les caixes han repartit un dividend a la societat, que era l'obra social. I el fet de que ara tinguem menys caixes vol dir que tenim menys obra social. I això ha afectat a la gent gran, a la gent discapacitada, a la gent jove, a programes de reinserció, a programes culturals dels quals n'ha pogut gaudir molta gent precisament per l'obertura que això ha significat en aquestes obres socials, etc, etc. Per tant, denunciem un cop més, jo li proposo això com a mètode, allò que realment cal denunciar i allò que no ha funcionat. Però també valorem allò que ha estat un actiu. Perquè si totes aquestes realitats les veiem només en el sentit del passiu, aleshores, bé, potser ens ho podrem carregar tot, però haurà d'emergir alguna cosa nova que sigui millor. I això avui per avui, almenys, encara hi ha molta gent que segurament no ho veu. El mateix li puc dir de les privatitzacions. Vostè considera gairebé un sacrilegi que hi hagi determinades coses d'aquestes que són privades. No, per exemple, una autopista.
per exemple, l'autopista. Tabassa, en el fons, és una autopista, és un túnel de peatge. D'autopistes n'hi ha de públiques i n'hi ha de privades. És un sacrilegi que siguin privades en lloc de públiques, si han de ser igualment. Una altra cosa que seria que vostè digués és que no en volem d'autopistes de peatge. Això és un altre plantejament, ni públiques ni privades. Però si hi són, poden ser públiques, poden ser privades. Abans hi havia, senyor Fernández, companyies aèries que eren públiques i vostè pujava a l'avió i pujava un avió de bandera, pagava un passatge i era públic. I puja igualment a les companyies aèries privades, que ara gairebé són totes, i l'avió funciona igual en un cas que en un altre, i no li dona un plus que una companyia aèria sigui pública en lloc de que sigui privada. Li faig aquesta reflexió perquè hi ha coses que crec que no han de ser anatema. Per exemple, li poso un cas concret, no? És millor vendre's algun actiu públic que pot ser gestionat privadament i que aquest privat posi diners sobre la taula per gestionar aquest actiu durant una colla d'anys, a canvi de que aquests diners ajudin a reduir el dèficit i no haguem de fer retallades a la sanitat i a l'ensenyament? Plantegin-s'ho d'aquesta manera, perquè al final el marge que tenim és el que tenim. Li deia abans al senyor Herrera, si vostè gasta molt de més del que pot gastar, tot això que gasta de més no ho podrà pagar. Aquí hem de fer funcionar la imaginació tots plegats per fer el menys mal possible. Segur que fa menys mal vendre's algun actiu públic que pot ser gestionat per privats abans que haver de retallar programes sanitaris o programes educatius o programes socials. Doncs això és el que estem fent perquè el marge que tenim és el que tenim. Triem de les opcions que tenim la menys lesiva, sabent que gairebé que moltes d'elles ho seran una mica de lesives en les circumstàncies actuals. Aquesta és la pràctica que s'està intentant fer en aquest moment. Bé, li faig aquestes reflexions, torno a dir, no tant amb l'ànim d'una crítica per part meva, perquè hi ha coses que vostè ha dit que jo les puc entendre i algunes d'altres que les puc arribar a compartir, però també deixi'm dir-li que crec que seria una bona pràctica, fins i tot per part de vostès, si es veuen capaços de fer-ho, d'intentar doncs, subratllar aquestes parts bones que té l'obra col·lectiva que molta gent ha fet durant moltes dècades. Pensi en una cosa, i això crec que és, es correspon a la realitat, no? Pensin que en el nostre cas, per exemple, a Catalunya, val també l'exemple per a Espanya, tot l'estat del benestar que tenim, que ara està en part qüestionat i en part amenaçat, tot aquest estat del benestar l'hem creat en una sola generació, en una sola, durant 25-30 anys. Algun mèrit deuen tenir la gent que ho ha encapçalat. Perquè això mateix que tenim nosaltres, molts altres països del nostre entorn ho han fet en dues o en tres generacions. Hem hagut d'anar molt més de pressa i no érem precisament un país més ric que els altres, érem més pobres. Vol dir que alguna cosa, durant bastant temps, molta gent de colors molt diferents i de sensibilitats molt diferents, alguna cosa es deu haver fet bé per arribar a tenir una societat en la qual hi ha molta gent certament que avui pateix com a conseqüència de la crisi, però una societat en la qual hem arribat amb uns nivells de benestar col·lectiu i individual que pràcticament no tenen a cap altre país del món. Moltes gràcies. Té la paraula a continuació el senyor David Fernández. Gràcies, honorable president. Començo pels detalls concrets respecte a les caixes i l'obra social. També s'hauria de dir que s'ha adulterat al principi, abans era tot el benefici, es van fer successives modificacions d'estatuts i finalment també, molt malauradament, hem de dir que el model de caixes ha estat directament anihilat pel decret de bancarització. Respecte als desnonaments, no hi ha cap problema, es pot reconèixer que hi ha serveis de mediació, però també, si no m'equivoco, diria que els únics que han aconseguit, o els primers, sens dubte, han aconseguit dacions en pagament in situ, a dins d'una oficina bancària, ha sigut la bona gent de la plataforma d'afectats i afectades per la hipoteca. La dació en pagament, avui, malgrat el que es digui, no depèn de cap marc legal i depèn exclusivament de voluntat política. Jo soc membre d'una entitat financera, que és una caixa cooperativa, propietat de 80.000 persones, i fem dació en pagament fa 10 anys. I no només fem dació en pagament, sinó que no es desdona a ningú fins que no està garantit per serveis socials el reallotjament durant un any. Vull dir que depèn única i exclusivament de la voluntat política la superació de desigualtats. Autopistes, home, millor que no siguin de pagament, sobretot si han estat amortitzades 6 cops, i la resta també és respecte
Els sectors estratègics, és a dir, també gestionar un servei públic, i les comunicacions ho són, o infraestructures bàsiques, també suposen ingressos, no?, per a les arques públiques, per a les finances públiques. I si anem malvenent, i vostè ha dit un temps, i jo vaig llegint acords amb Acciona, són 50 anys, vull dir que, no?, pues que perdem capacitat també financera pública, i que queda tot mercantilitzat, que és el que passa i és la nostra sensació. Al final acabarem pagant per la salut, per l'ensenyament, pel transport públic, tercera pujada avui, bueno, per l'any que ve, del transport públic de Barcelona, una persona que cobra 1.000 euros i s'ha de desplaçar de Gràcia a Sants, doncs té un problema econòmic, perquè ja pràcticament destinarà el 15 o 16% a pagar la T30 o la T50. Respecte a les desigualtats, jo crec que cal fer una reflexió profunda, i és veritat que tenim una certa cultura pagesa, si vol, no?, respecte de com invertim i com gastem. Nosaltres ens reivindiquem de l'austeritat, segurament, d'una esquerra austera, d'una nova esquerra austera, que en poc fa molt, que li treu punta a les coses, però això no significa cap aval a l'austeritat neoliberal, sinó que està en les antípodes. Però sí que és veritat que respecte a les desigualtats socials sí que caldria una referència. El 30% de la nostra societat que està avui a les portes de l'exclusió, que no sap com arriba a final de mes, que té problemes de dieta bàsica, un de cada quatre nens a Barcelona, no és d'ara. No és d'ara. Hi ha un 10% que ha sigut en 5 anys de crisi, però és estructural. En aquest país, del 1980 al 2010, la pobresa ha sigut estructural, el 20%. I quan hi havia Jocs Olímpics i vaques grasses i tsunami immobiliari, no s'han modificat les causes de les desigualtats, ni desigualtats en habitatge, ni desigualtats en salut, ni desigualtats en ensenyament. I això és un error col·lectiu i una falla col·lectiva, perquè l'estat del benestar està per transformar les causes de les desigualtats i per fer qualsevol persona d'aquest país lliure i autònoma. I això no ha sigut així. I ara tenim el problema que tenim. Per tant, respecte a l'estat del benestar, també crec que pot ser un consens gairebé de ciència política que hi ha diferents estats de benestar. Aquí va arribar molt tard, fruit d'una dictadura cruel, d'una dictadura que va sobreexplotar i va desculturitzar les classes treballadores d'aquest país. Afortunadament teníem suc, afortunadament teníem lluita antifranquista, afortunadament teníem una gent que va venir i que es va deixar la pell en la pista de la lluita per aquest país, per la seva llibertat i per la seva justícia, però l'estat de benestar sempre ha sigut minso, escarrancit, i a vegades Espanya és diferent, ho fèiem tot al revés. L'altre dia on llegia els 300, quan deia els responsables polítics, els 300 ministres dels governs espanyols successius en democràcia, on estan avui, tots estaven a consells d'administració de multinacionals. El 80%, perquè és una forma de portes giratòries, de país-empresa, de plutocràcia, de que finalment hi ha més poder avui a Berlín, no? Avui estem intervinguts pel directori alemany, o sigui, a Berlín o a Londres, que fa moltes malifetes econòmiques amb el deute, que en aquest Parlament, i això també és pèrdua de sobirania. I la resta, absolutament d'acord, nosaltres venim d'una derrota històrica, de successives derrotes, des d'Antígona i Espartac no fem res més que acumular derrotes, però bueno, només de derrota en derrota fins a la victòria final algun dia, i és veritat que les experiències de construcció d'economies postcapitalistes o no capitalistes han sigut un fracàs i han acabat derivant en capitalisme d'estat, com és avui la Xina, i com són les factories de Shenzhen, que fabriquen els mòbils, que després tenim a gust de publicitar aquí a la plaça Espanya, quan fem el mòbil Congrés, li donem 100 milions d'euros al mòbil Congrés i ens oblidem del coltan del Congo, o ens oblidem, i tot està molt interrelacionat en un món que s'ha fet petit. I nosaltres anem a això, que partim de la derrota, que anem a les palpentes, també ho hem dit, no? I que tenim un projecte definit. És a dir, sabem que el gran repte d'aquest poble és al sud d'Europa, enmig del món, on estem ubicats a la Mediterrània, construir la plena democràcia política, social, econòmica i cultural al segle XXI. El repte és dificilíssim, perquè el Minotaure existeix i es diu mercats financers, i no el canviarà ni la plaça Sant Jaume, ni Burjassot, ni Sóller o Pollença. Haurà de ser un moviment, no?, altermundista, que també està fa anys plantejant un debat sobre quin món absurd estem vivint. Martí Pol deia que tot és possible, no?, i que tot es pot fer. Slavoj Žižek, un filòsof contemporani, diu que s'ha de canviar aquesta reflexió per una més lacaniana, que és l'impossible passa. I quan Mohamed Bouazizi simulava a Tunísia en novembre del 2010 contra la crisi i contra la corrupció d'una dictadura, ningú podria preveure que 15 dies després Ben Ali era història. I això passa, la història s'accelera i a vegades el producte de la història passa. Per tant, sí que estem construint una alternativa. Jo insisteixo que aquest país el que té, i el té tota Europa, a vegades ens equivoquem,
Europa és un planter d'experiències de gestió d'economia social, d'experiències d'intervenció democràtica en barris i comarques, d'economia ecològica, de respecte al medi ambient. I el cooperativisme, on jo estic personalment vinculat i molta gent també està vinculada, és una escola. En aquest país, abans de la guerra, el cooperativisme era hegemònic, el de treball, el de consum, i a més era hegemònic en un context on hi havia especulació sobre l'accés als productes bàsics de la vida, l'habitatge i els aliments. Per tant, sí, estem construint una alternativa. És veritat, també ho ha assenyalat respecte a la Unió Europea, que nosaltres sempre hem dit que estem contra aquesta Unió Europea, obertament. Ens sembla que és una unió profundament antidemocràtica, una unió que forma part d'aquesta cadena del Minotaure i que és la que aplica i la que castiga, no?, els pobles avui del sud d'Europa. Finalment estem rescatant la banca alemanya, i per tant també s'haurà de construir una altra Europa que no només miri a Brussel·les, sinó que també sàpiga mirar al Magreb, no?, a la Mediterrània, als tahrirs que hi ha hagut a la cornisa mediterrània àrab, del qual nosaltres també, i ho diem també obertament perquè ho hem dit en campanya i ho diem fa anys, també som la cinquena columna. Voldríem ser la cinquena columna de les majories empobrides del planeta, perquè insistim que el món s'ha fet petit, i el que pot aportar avui als països catalans del món és precisament això, la sortida més democràtica, més justa, més ètica i més solidària a cada contradicció i a cada desigualtat que travessa el nostre poble, que no són poques. Em sembla que no em deixo res més. Sí, l'última, que és l'ètica. El gran canvi que necessitem, i comença amb nosaltres mateixos, nosaltres ens fem corresponsables i per tant encara no hi hem arribat, és el de l'ètica política, un canvi de paradigma, un canvi de cultura. D'aquesta crisi cal solidaritat, cal suport mutu. Les institucions poden fer moltes coses, segurament molt menys de les que podíem fer fa 10 anys. El sector privat pot fer moltes coses i nosaltres podem fer moltíssimes coses. En la vida quotidiana no tenim més territori alliberat avui per avançar cap a la plena independència del nostre poble i cap a la màxima justícia social, tanta com siguem capaços de construir, que la nostra vida quotidiana. És l'únic erm sobre el qual podem caminar. I per tant, som molt conscients que tres persones, el Quim, la Georgina i servidora de la CUP i de vostès, no són força. La força és la força del carrer. Insisteixo, ahir va dir una de vostè que era: hem donat suport a 5.000 autònoms i petites empreses. Jo estalvio en una cooperativa que en 5 anys de crisi, 2.000 persones estalviadores, hem donat suport a 800 projectes econòmics per valor de 25 milions d'euros. Si fem la regla de 3, perquè també hi ha diner i estalvi intern, i el diner té por, es diu, no? Doncs si 2.000 persones poden finançar 800 projectes per 25 milions d'euros, què no podran fer 7 milions de persones? Per tant, la millor resposta, i això encara que sigui de filmografia, no? Doncs, comença en nosaltres mateixos. Vull dir, tot comença en nosaltres mateixos, tot comença i acaba al mateix lloc, en nosaltres mateixos, i el que ens neguem a assumir, ja ho hem dit, som insumissos, som insurrectes, som insubordinats als mercats financers, perquè finalment el Minotaure i les retallades... Jo tindria por de fer una retallada de 3.000 milions d'euros sabent el que implica. O sigui, el doble del que hem fet en un any, el que implica d'incertesa, de por, d'inseguretat, en el sentit vital, no policial, de què serà del nostre país. Tenim un 30% de la nostra població a les portes de l'exclusió social. De pitjors ens hem sortit, també, segurament. Nosaltres venim amb un missatge col·lectiu, no tant d'esperança nostra, sinó que l'esperança és la gent del carrer. Els milers de persones que estan al carrer, que estan defensant l'escola, que estan construint cooperatives, que estan fent desenvolupament comunitari, estan vertebrant els barris, estan recuperant el vincle social, que és el més destrossat i trinxat que tenim avui als barris, el vincle social comunitari, i que fa una aposta forta i en majúscules per la cultura. Ho deia Adorno, només la cultura ens salvarà, i per tant el que cal és una revolució ètica en les nostres vides quotidianes. Ho deixo aquí, gràcies, i visca la terra un altre cop, i els cops que calgui. A continuació té la paraula l'il·lustre senyor Oriol Pujol, president del grup parlamentari de Convergència i Unió. Bé, bon dia, intentant acabar ja aquest debat. Li pertoca, lògicament, no pot ser d'una altra manera, la intervenció al principal grup de la cambra, el que ja d'entrada se sap que dona suport al candidat i en poques hores president, nou president de la Generalitat de Catalunya.
I certament hi ha un punt de protocol en aquesta cambra en el qual es dona la benvinguda als diputats. Lògicament ho ha anat fent el president amb tots els que han intervingut, els que encara no han intervingut també lògicament benvinguda. Es va fent també amb aquells doncs, que ho deixen, que marxen per diferents motius. Sempre hi ha aquest punt d'intentar doncs, agrair la feina que amb molta vocació serveix tots nosaltres, amb les nostres diferències, intentem anar fent en l'època, doncs, durant el temps que som diputats. Però tot sovint hi ha una cosa que ens passa molt per alt, i jo vull aprofitar avui per fer-ho, que és agrair la feina que fa el govern. Perquè hi ha un president, però hi ha uns consellers i unes conselleres. I això tot sovint en aquest Parlament ens passa per alt. Perquè aquest Parlament lògicament la fa, i l'hem aplicat, la feina de fiscalitzar i controlar l'acció del govern, i es fa. Però perquè els moments són complicats, perquè els moments són d'usos, crec que val la pena en aquest sentit agrair també la feina de servei públic i de molta responsabilitat, amb aquell punt inclús de la solitud de la política que exerceixen doncs, els consellers i conselleres des de les seves responsabilitats, assumint que tot sovint ara hi ha allò que a vegades el president explica, que és ara no és agraït governar. Portem 2 anys on no ha estat gens agraït governar. I probablement inclús els propers temps tampoc serà del tot massa agraït governar. Inclús notem que ràpid se'n van alguns de plantejaments quan se'ls diu incorporeu-vos al govern. Imagineu-vos, per tant, si és encara més motiu d'agraïment aquella gent que ja està posant el coll. Val la pena aprofitar en aquest moment, que té un punt de solemnitat, jo crec que val la pena aprofitar per fer-ho. M'ha vingut sobtant bastant de les intervencions dels grups, m'ha vingut sobtant que hi ha hagut en general poques referències a l'excepcionalitat del moment. Hi ha hagut poques referències. I val la pena aquí recordar que en un moment determinat el president va dir moments extraordinaris, decisions extraordinàries, moments excepcionals, decisions excepcionals. Es va produir la convocatòria d'eleccions, però el moment excepcional continua. Va haver una decisió excepcional a les eleccions, però el moment excepcional continua. Amb la diferència que ara en part el tenim acotat amb allò que ens planteja el president del triple repte. És un moment excepcional que queda clarament definit en el triple repte de fer front a la crisi econòmica i a una recessió que fa anys i panys que no veia aquest país. I amb una posició, amb una situació de xacra absolutament ja insostenible que són les dades de l'atur i les famílies afectades per l'atur. El triple repte també en relació a les finances públiques, a la necessitat de sacsejar, de sanejar les finances públiques de totes les institucions públiques d'aquest país, de totes. No se'n salvarà cap, ben bé. Però també el triple repte, com deia, i no per ser l'últim, el menys important, d'establir o dotar aquest país d'un nou marc polític i legal, com no ens hem atrevit mai abans durant els darrers 300 anys. Això és l'excepcionalitat del moment, que dibuixa una nova Catalunya i que en gran part dibuixa una nova política. Dibuixa una nova Catalunya i una nova política. S'ha parlat i vostès han discutit molt, i el president s'hi ha fet molta referència, de per què es van fer les eleccions i quin va ser el resultat. Jo simplifico el resultat en relació a allò de Convergència i Unió sí, però no sola. O el president Mas sí, amb suports. Aquest era finalment poc o molt el resultat. El resultat d'una campanya que va ser clara. Probablement com feia anys i panys que no era de clara una campanya en els postulats que cada un de nosaltres defensava. Una campanya també bruta i dura. Però potser per la duresa i per la brutícia de la pròpia campanya, però per la claretat, el resultat va ser clar. Va ser claríssim, no m'hi allargaré, però va ser molt clar en relació al dret a decidir. Va ser molt clar dibuixant en el fons un mapa polític que ja era hora potser que passés, en què aquest panorama parlamentari que avui veiem no respon a un esquema clàssic de fer política del segle XX. Clarament ja, per tant, és un resultat de política clarament del segle XXI. Del resultat se'n podria derivar una reflexió de veritat, què s'oferia als catalans. Què han acabat triant els catalans, què han acabat escollint, no? Tots vostès, durant el procés electoral i ara mateix hem referit, tots vostès van parlar de sortir de la crisi. Tots ho han fet. Tots ho han fet. És veritat que els coms són diferents. I són bastant diferents en relació a aquell que té, malgrat tot, el coratge per posar-se al capdavant d'un departament i del govern i el que, malgrat tot, no el té tant. O pensa que això li quedarà lluny. Per tant, s'ha parlat de la crisi, però els coms, sortir-ne, no han estat iguals per aquells que saben que tenen el coratge, la responsabilitat i la possibilitat d'exercir govern respecte als que s'ho miren més des de la barrera. I en aquest sentit, Convergència i Unió vam ajuntar amb una sola agenda.
no com a dues dinàmiques separades, no com a dos objectius, per entendre'ns, diferents i inclús estancs un de l'altre. Vam ajuntar com una sola agenda que l'exercici del dret a decidir, articular-nos com a Estat, articular-nos i dotar-nos d'instruments d'Estat, era el mecanisme per sortir de la crisi. Articular tot això com una mateixa agenda, com un mateix objectiu. Per sortir de la crisi, per lluitar contra l'atur, per garantir el futur social dels catalans i de les catalanes. L'oferiment, en el fons, si del resultat hem de parlar, és que l'oferiment, en el fons, era que els catalans tenim la nostra pròpia sortida. I potser amb claredat, com no havia estat mai fins ara, l'hem exposat davant del conjunt del país. Els catalans tenim la nostra pròpia sortida. I aquesta pròpia sortida, en gran part, ha viscut en contraposició a la de l'Estat, que s'ha anat dibuixant com a incomprensió, com a incompliment, com a rebuig a les propostes que col·lectivament s'anaven fent des de Catalunya. S'ha articulat fins i tot més darrerament al voltant de la por i de l'asfíxia. Aquest oferiment que ha vingut fent Convergència i Unió partia d'un convenciment, d'una convicció nova, que era que la solució, se'ns ha fet molt evident, que la solució no passava pel mateix lloc de sempre. La solució no passava pel mateix lloc de sempre. I aquí, a més, això convivia perfectament amb allò que s'ha impregnat al país, i és bo atendre-ho i entendre-ho així. Espanya no vol ser canviada, però Catalunya no vol ser assimilada. Tot sovint, parlant de tot això, es fan símils i metàfores. I certament, coneixent el president Mas, les metàfores solen ser marineres. Fa dos anys recordo que la metàfora era una barca de rems. Els diputats i diputades de Convergència i Unió ja estàvem assentats a la barca amb el rem agafat, disposats a remar, i els convidàvem a tots vostès a remar. Si volen, poden vostè fer el seu propi balanç de fins a quin punt s'han assentat a la barca, han agafat el rem, han remat, si han remat en la mateixa direcció o no, si han ajudat per entendre'ns que la barca anés endavant. Aquesta podia ser una metàfora, però d'altres que es van començar a exposar ahir i que avui altres membres d'aquest Parlament s'hi han referit, té a veure amb un tren, amb un ferrocarril descarrilat. Descarrilat de la via, clavat a la sorra, i que busca allò l'esforç de tothom col·lectiu, alguns amb més passió, d'altres amb menys, per tornar la locomotora a la via. I jo, escoltant aquesta metàfora, pensava que això no és ben bé així. No hi ha ni una locomotora ni un tren descarrilat de cap via. Senzillament la via es va acabar. I el tren va sortir, la locomotora va sortir disparada i es va clavar a la terra. La via es va acabar. La via es va acabar, i m'atreveixo a dir que és una via que es va acabar fa aproximadament una dècada. La locomotora a Catalunya anava per aquella via i la via es va acabar de repent. Ja m'hi referiré més endavant en aquesta dècada. Però nosaltres, en tot cas, volem retornar la locomotora a la via, però no aquella que ens torna a abocar irremediablement a la terra, a la sorra, clavats a la sorra. A una via que sabem que és a prop, que la veiem, que requereix l'esforç col·lectiu no només de Convergència i Unió ni d'Esquerra Republicana, sinó de molta més gent, és una altra via que té molt camí lliure per endavant. Aquesta és l'altra via, no hi ha un descarrilament. Es va acabar la via en sec. Ens cal, per tant, una via perquè l'existència de la locomotora, en el fons, no té garantia il·limitada. Ens cal una via perquè l'existència de Catalunya no té garantia il·limitada. I no ens cal una via que ens torni a conduir i a remediar pendent a la sorra. En aquesta nova via hi conflueixen eines i solucions, entre altres, lògicament, per la crisi. Articular aquesta via, que té a veure amb intentar articular, anar dibuixant, anar construint instruments, eines d'Estat, per anar-nos preparant, algú li ha sobtat i algú feia una intervenció ahir com si fos això, tot això, una cosa sobrera, com si no fos necessari. I avui algú ens ha recordat, i tenia raó la senyora Camacho quan recordava, que construir una agenda pròpia és necessari encara que només sigui perquè el govern de Catalunya pugui recaptar els seus impostos, cosa que avui ni tan sols és així. Per tant, suposo que tothom compartirà que per poder recaptar ja no només sancions, sinó, per exemple, l'impost de patrimoni, el govern de Catalunya es pugui dotar de la seva pròpia agenda. Els diré de totes maneres que això no és estrictament nou, des de l'any 80, i el president Pujol ens acompanya. I tants que li hem vingut al darrere, el govern d'aquest país ha anat construint pilars de país, ha anat construint instruments d'Estat.
No ens enganyem, haver articulat, com s'ha articulat amb tanta gent protagonista, molts de vostès, no és només un patrimoni de Convergència i Unió, molts de vostès, haver construït el model sanitari propi és un pilar de país. Haver construït el model de seguretat pròpia és un pilar de país. Haver fet la defensa, encara no prou reeixida, de la normalització lingüística i de resituar el català allà on es mereix, encara, repeteixo, no prou reeixit, això és un pilar de país. Haver treballat des del principi de tot, amb un marc legal molt estrany, no sé si l'estat de dret això ho permetia o no, però avui és una gran realitat, haver treballat per articular un pilar de país al voltant dels mitjans de comunicació públics i nacionals, això ha estat un mèrit de tots. Per tant, no és estrictament nou que dibuixem instruments d'estat, pilars de país. El que passa és que ara tenim l'oportunitat amb l'acord. Amb aquest acord per la desena legislatura tenim l'oportunitat de fer això de forma més renovada, més enfortida, més clara. Més clarament ho podem fer. I, president, val la pena recrear-se una mica amb l'acord. Em pertoca explicar-los l'acord. En tot cas, s'anirà veient, lògicament s'anirà veient. Però aquest és un acord per fer tot això, però sobretot per dotar un govern, aquest país, dotar-lo d'un govern fort. Ho deia ahir mateix, sense anar més lluny, el senyor Junqueras. Per dotar-lo d'un govern fort, perquè sense govern fort no trobarem la nova via on tornar a resituar la locomotora. Un govern fort, per la pròpia, per tota la pròpia, per tota la legislatura que avui comença, per la desena legislatura. La fortalesa se sustenta sobre l'estabilitat parlamentària. No és menor, 71 diputats i diputades. No és menor el que s'estableix en aquest acord. Estabilitat parlamentària per donar-li fortalesa al govern, per garantir l'exercici del dret a decidir. També per garantir durant aquesta legislatura l'exercici del dret a decidir i que ningú se'n senti exclòs. Que ningú se'n senti exclòs. En tot cas, submergeixin-se en l'acord, perquè l'acord estableix el Consell per la Transició Nacional i el full de ruta d'aquesta transició nacional es farà aquí, amb seu parlamentària i amb dinàmica parlamentària. No es pretén, no s'equivoquin, no comencin per entendre'ns amb mal peu. No hi ha una voluntat de patrimonialitzar el dret a decidir. És impossible. Això és un oferiment plantejat a tots vostès. No el rebutgin i no se sentin convidats de pedra. L'acord marca un ritme, marca un parer, marca un mecanisme, però en cap cas és excloent respecte de la participació que tots vostès poden tenir en aquest procés. L'acord marca també 60 prioritats, que no són poques. 60 prioritats per la desena legislatura, no són poques. No m'hi extendré, el president em va fer menció. Però sí que m'agradaria destacar que d'aquestes 60, primer, s'articula la voluntat de que l'estabilitat parlamentària també condicioni una certa acció de govern, enfocada molt principalment a la recuperació econòmica. Submergeixin-se a l'acord, les 60 prioritats fan èmfasi en la recuperació econòmica i si se les llegeixen i si les miren, veuran que moltes de les intervencions que jo he anat escoltant, que han fet vostès, senyores i senyors diputats, moltes de les intervencions i propostes que fan queden reflectides en les propostes de recuperació econòmica que suggerim en aquest acord entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana pel conjunt del país. El crèdit, la innovació, la internacionalització, la formació professional, mirin-ho. I és 60 prioritats al voltant de mesures per abordar la recuperació econòmica. Mesures per garantir i enfortir la cohesió social i els serveis públics. Mesures per consolidar la identitat, la llengua i la cultura. No m'ho vull extendre més, però siguin conscients que són 60 prioritats que no són perquè això sigui una legislatura curta. Cal que ens ho posem tots al cap. A ningú de nosaltres ens va votar perquè això fos una legislatura curta. No hem fet un acord perquè això sigui una legislatura curta. I els convido a tots aquells que tot sovint voldran buscar més la inestabilitat, inclús potser desitjaran que la legislatura sigui curta, que aquest no és el mandat que té cap de nosaltres. Cap de vostès té el mandat que això sigui una legislatura curta. Malgrat que alguns ho puguin desitjar, o que ara per ara tan sols, com a mínim de moment, ho estiguin verbalitzant. A l'acord, a part de les 60 prioritats, incorpora una política pressupostària. Rigorosa, seriosa, i amb ànima. Una política pressupostària amb ànima. Ja hi era l'ànima, però la volem reflectir. Ja hi era l'ànima, però la volem reflectir. L'ànima que, per entendre'ns, en el terreny pressupostari vol dir que som conscients del sobreesforç que fa aquest país. Som perfectament conscients del sobreesforç que fa. Però precisament perquè hi ha un sobreesforç, perquè el moment és excepcional, cal corregir-lo immediatament, aquest sobreesforç, en la mesura, en el moment que es pugui.
i de forma immediata, sense fer discursos estrictament demagògics, perquè no es pot estar dient que no a totes les propostes del pressupost de despesa i que no també a totes les propostes del pressupost d'ingrés. No es pot anar dient a tot que no. Per tant, el plantejament d'una política pressupostària rigorosa, seriosa, però mànima, en el fons, ve concretada al voltant del contracte programa. El contracte programa és la materialització de l'ànima, el convenciment que tenim la gent de Convergència i Unió i també la gent d'Esquerra Republicana, que tot això ha de poder ser reversible. Que aquest sobreesforç que es demana tant en la política de despesa com en la política d'ingressos al conjunt dels catalans ha de poder ser reversible. I aquí els convidem també, la mà estesa també és cap a tots vostès perquè formin part, perquè s'incorporin a aquest procés d'articular el contracte programa. A l'acord val la pena destacar, i sembla que ho repeteixi, però és molt important que vostès això ho entenguin, que en tota la dinàmica d'ingressos i despeses, les propostes han de ser reversibles i temporals. Perquè en aquesta dinàmica de fer-ho reversible i temporal s'incorpora la corresponsabilitat que el poble de Catalunya, en el fons, ens va donar a tots plegats. I que jo celebro que a hores d'ara la gent d'Esquerra Republicana ho hagi entès. Deixin-me'ls dir, més enllà del contingut de l'acord, que aquest és un acord que, a parer meu, ha de consolidar una espiral de confiança i esperança. Aquest acord ha de poder consolidar una espiral de confiança i esperança. Confiança dels catalans en saber que tenim la nostra pròpia sortida a tot això que ens passa. Tenim la nostra pròpia sortida al que ens passa. Al voltant del nostre esforç, de la nostra capacitat, dels nostres impostos, del nostre talent, de les nostres empreses, dels nostres autònoms, de les nostres indústries, dels nostres valors. L'espiral de confiança, jo els emplaço en aquesta voluntat que no em cansaré de manifestar i d'intentar executar, en aquest espiral de confiança no em cansaré d'emplaçar-los a que s'incorporin tots vostès. S'hi poden incorporar. D'entrada ens hi podríem incorporar encara que només sigui per la via discursiva. Fixin-se, i no és un exemple menor, perquè algú analitzant-nos des de fora es podria acabar pensant que realment aquí hem perdut la dinàmica de la políticament correcta, l'oasis català ha desaparegut i ens hem tots llançat en una piscina en la qual les posicions polítiques són absolutament infranquejables, llunyanes, contraposades i fins i tot amb un punt d'agressivitat i de confrontació contínua. I en part potser així, potser és així i potser sí que és així, en el sentit de que respon, estic convençut, si no, no tindria massa sentit, respon al que estem fent a uns nostres ideals, als nostres projectes de país, que en part segurament són ben diferents uns dels altres. Però inclús en els discursos, per articular aquest espiral de confiança, jo els hi haig de dir que en la majoria de vostès, en la majoria de tots nosaltres, m'atreviria a dir en tots nosaltres, es reuneix un comportament profundament democràtic. No em puc imaginar cap de vostès sense actuar amb un profundament profundament democràtic. I és precisament al voltant d'aquest principi democràtic que crec que podrem garantir que l'espiral de confiança rodi bé, giri bé. Més enllà d'aquest principi, el president ens empeny cap a un altre ingredient necessari i positiu per aquest espiral de confiança. Fugim, intentem vèncer el resistencialisme. Durant molts anys hi hem estat instal·lats. Resistir podria esdevenir un fi en si mateix. Podria esdevenir un fi en si mateix, resistir, senzillament. Però quan un només resisteix, i passa massa temps que resisteix, en veritat el que li passa és que s'acaba empetitint. Jo entenc, per tant, que el president ens empeny a sobrepassar la resistència, l'actitud estrictament resistencialista, a superar els plantejaments estrictament de defensa. Nosaltres, en el fons, sabem que fa, i ho deia al principi, parlant de la locomotora clavada en la sorra, clavada en la terra, nosaltres sabem que aquest procés d'aquesta locomotora aturada a la terra fa una dècada que es va iniciar. Any 2001, any 2002... Hi ha una forma de simplificar-ho, que són aquells comentaris de diferents presidents i presidentes de comunitats autònomes de la resta de l'Estat, tant del Partit Socialista com del Partit Popular, que li deien al president Mas o li deien al president Pujol, una frase que ho explica molt tot. Mire, senyor Mas, o mire, senyor Pujol, lo que pasa es que no queremos más para ustedes
porque ya no queremos más para nosotros. Aquest va ser l'inici en el qual es va fer evident que la via s'havia acabat en sec. No queremos más para ustedes porque ya no queremos más para nosotros. Això fa una dècada. I al voltant d'aquesta dècada, la crisi econòmica, sobretot, això ho ha accentuat i ho ha accelerat. I d'aquesta crisi, i d'aquest ja no queremos más para ustedes porque ya no queremos más para nosotros, ens hem acabat abocant a un procés de recentralització que empetiteix l'autogovern, no m'hi allargaré, en l'àmbit sanitari, en l'àmbit educatiu, en l'àmbit de les infraestructures, en l'àmbit de la unidad de mercado, com en el concepte al voltant del qual aplicar la recentralització sense pietat, per entendre'ns. Però de la recentralització hem evolucionat ja cap a l'asfíxia financera. L'asfíxia financera, que el president s'hi ha recreat, al voltant del que suposa aquests objectius de dèficit, en el qual el govern de l'Estat es preserva per ell tots els marges, centrifuga la despesa, centripeta els ingressos, intenta fer-nos veure que la bestreta és un regal, o allò de donar una miqueta de vida, com si no fos de justícia les bestretes, com si fos inclús conseqüència de l'acord polític. La política de bestreta, això ho hem viscut durant els darrers dos anys, o una asfíxia financera també en la qual es juga políticament amb el fons de liquiditat autonòmic, s'hi juga políticament. Però no només asfíxia financera en aquest àmbit, sinó asfíxia financera també en el marc competencial propi, posant traves a l'euro per recepta, posant traves a les noves figures com els dipòsits bancaris, etc. Però de l'asfíxia financera hem saltat a l'asfíxia identitària. De l'asfíxia financera hem saltat ja a l'asfíxia identitària. En el cas més emblemàtic és, sens dubte, l'atac contra la immersió lingüística. L'atac contra la immersió lingüística, a més, ha anat del subterfugi d'intentar ser dissimulat al voltant de la història del trilingüisme. I ho hem tingut present al voltant de diferents grups polítics que diuen no, no volen parlar d'atac a la immersió lingüística i fan servir el subterfugi del trilingüisme. I se sobten i se sorprenen quan el president Mas explica trilingüisme, i tant que sí. En dos anys hem passat d'un 12% de classes de matèries explicades en anglès a un 30% de matèries explicades en anglès. D'un 12 a un 30%. I algú diu, això per què no ho faran amb tot? És molt senzill. Molt senzill. Això es fa així perquè no podem garantir, i és una pena que no ho puguem garantir, que a l'acabar l'ESO els nens tinguin el mateix nivell d'anglès que tenen de castellà o de català. Si els nens a l'ESO tinguessin el mateix nivell de català, de castellà i d'anglès, no caldria fer aquesta mesura que està empenyent el Departament d'Ensenyament. No s'amaguin vostès sota el trilingüisme aquells que en el fons estan aplicant una asfíxia identitària. Recentralització, asfíxia financera, asfíxia identitària i finalment, i això ja és més nou, certament, i de forma molt desfermada, atacs personals. I no són casuals. I segur que no són casuals. I davant d'aquests atacs personals, senzillament transmetre a aquells que els organitzen, a aquells que poc o molt els lideren, que en el fons hi ha un error de plantejament. No s'equivoquin. Aquells que els poden fins i tot compartir i dels quals en podrien ser mitjanament còmplices, que sàpiguen que hi ha un error de plantejament pensant que fent mal a la imatge d'una, de dues o de tres persones, o de cinc persones, aturaran el procés. Això no va així. Ni una, ni dues, ni tres persones són imprescindibles per un procés que s'ha iniciat i que no té marxa enrere. El president entén i representa el clam d'un país que ha entès que cal superar aquest procés de resistència, que cal que superar el procés de resistència, en el fons vol dir escoltar lliure i democràticament la voluntat dels catalans. És, per tant, poder exercir el dret a decidir. I en aquesta voluntat de poder fer explícit i exercir el dret a decidir com a dret que tenen tots els catalans, sobta, i deixa'm que li digui, senyor Navarro, sobta la posició i l'opinió del Partit Socialista. Perquè davant d'un dret tan fonamental com aquest, vostès no se'ns poden presentar dient que s'abstindran a tot. Que és tant com rentar-se les mans. Fins i tot m'atreviria, és tant com llançar la tovallola. Mirin, no els estranyi que els digui, vostès són massa importants per aquest país. El Partit Socialista és massa important en aquest país com per en un dret tan fonamental com aquest tirar la tovallola. Sàpiguen que jo estic segur que tots els diputats i diputades de Convergència i Unió ens esforçarem, senyor Navarro, diputats i diputades del Partit Socialista, ens esforçarem perquè vostès no es quedin en aquest terreny de ningú, en aquest terreny intermig. Perquè no ens ho podem permetre.
són vostès, no s'equivoquin, són vostès massa importants per aquest país. Superar el resistencialisme, el que ens aboca el president Mas, el que ens empeny pel president Mas, no està renyit amb l'ànima social. Celebro, per tant, i compartim profundament, que es vulgui en aquest sentit empènyer una cimera per plantejar els límits, allò que deia el president, els límits infranquejables de l'estat del benestar. Que se sàpiga també amb aquesta cimera, que se sàpiga també amb aquesta cimera, més enllà de les declaracions que tot sovint es fan a aquest Parlament o a vegades els titulars senzills dels mitjans de comunicació, que se sàpiga en aquesta cimera que qualsevol decisió d'ajust, les que s'han hagut de fer, probablement les que s'hauran de fer, que ningú dubti que incorpora l'amargor, que incorpora el disgust, que incorpora fins i tot un punt a vegades d'insatisfacció i d'impotència del que l'ha d'aplicar. Que no s'equivoqui ningú. Conec i he anat vivint les experiències i els dies a dies de molts dels consellers i conselleres d'aquest govern. Moltes d'aquestes decisions han incorporat l'amargor, el disgust, la insatisfacció d'haver d'aplicar mesures que se sabia que no eren populars, que generaven fins i tot patiment. Per tant, que en aquesta cimera també es pugui fer evident la necessitat que algunes d'aquestes mesures, quantes més millor, puguin ser, com he dit abans, puguin ser reversibles. En el superar l'estricte resistencialisme, el president aporta quelcom de novedós. Ho aporta el president i ho aporta Esquerra Republicana, certament. És novedós. És fer política en majúscules. Sí, i és nou. Ho va dir el propi president la nit electoral. Hi ha un missatge molt clar. Corresponsabilitat. Hi ha alguna gent que això ho ha entès i s'hi ha remengat. És novedós que el primer i el segon partit del país actuïn juntaments. Actuïn juntament amb la mà estesa a la resta de partits, però en el fons, preguntin-se vostès, no és el que ens van demanar els catalans? És novedós, però és que ens ho van demanar els catalans. I val la pena entretenir-s'hi perquè no havia passat mai. No havia passat mai que el primer i el segon partit en aquest país actuaven conjuntament. El del govern i el de l'oposició, sí, per saltar un paradigma que l'haurien de deixar obsolet. L'oposició no té per què dir sempre que no. L'oposició no té per què ser un òrgan sempre intentant ser desestabilitzador. No, l'oposició, Esquerra Republicana en aquest cas, molt clarament, pot ser un partit que digui que sí. Que digui que sí. I que no sigui permanentment un acord, un ens o una voluntat o una formació amb la voluntat de buscar la inestabilitat. Just al contrari. Això és el que apareix de novedós, crec jo, en aquesta legislatura i que el president Mas ens emplaça a poder fer. Quants països abans de Catalunya han sabut fer grans enteses en moments crítics pel propi país? Quants? No ha passat. Tan difícil és senzillament reproduir-ho, copiar-ho i aplicar-ho al propi país. Això jo crec que val la pena en aquest sentit destacar-ho. I destacar-ho amb un convenciment. Continua existent l'oferiment, ho ha dit el president, ho continuarà dient Convergència i Unió, continua existint l'oferiment de fer, si és necessari, si és possible, i si vostès volen, un govern de ventall més ampli. Un govern de ventall més ampli. Per tant, que entenguin el de novedós que té fer política en un moment excepcional i crític com el que està vivint el nostre país. El no al resistencialisme, la voluntat del renéixer, de l'avançar, ha anat associat a vèncer la por. Ha anat associat a arraconar aquella petita i decadent comoditat. Repeteixo, la petita i decadent comoditat. Ha anat associat a rebutjar aquells postulats que hi són, que pretenen empetitir-nos i residualitzar-nos. Però també hauran d'anar associats aquells que ens pretenen confondre. El laberint federal no és res més, en aquest sentit, que un exercici de confusió. El laberint federal és com voler continuar mantenint la locomotora clavada al mig de la terra, sense possibilitat de portar-la en aquesta nova via. Davant de tot això, i ara sí que acabo, president, nosaltres no el votarem senzillament perquè sigui el nostre candidat, que ho és, sinó per la convicció que tenim que vostè és ara, i pel procés i nova etapa que enceta Catalunya, el president que els catalans necessiten. Una darrera reflexió, molt curta. Val la pena tot el que anem a fer? Val la pena el que anem a fer? Jo crec que la resposta és que sí.
Val molt la pena. En tindrem una petita mostra ara mateix. No s'acabarà ara mateix. Haurem de continuar. Però val la pena... Val la pena en part, fixin-se, i val la pena que ho analitzin, perquè en part no hi ha alternativa. No hi ha alternativa. No podem tornar la locomotora en aquella via que ens aboca irremediablement de nou a la sorra. Val la pena perquè hem de portar la locomotora a la nova via. I en el fons, deixi'm-los dir, val la pena perquè és el mandat dels catalans. Gràcies. Respondrà té la paraula ara el molt honorable senyor Artur Mas. Gràcies, senyora presidenta. Senyores i senyors diputats, senyor Oriol Pujol, com que interpreto que probablement és la darrera intervenció abans de procedir a la votació, volia fer alguns comentaris sobre la intervenció del grup de Convergència i Unió, necessàriament breus. Primer, crec que la lectura que hem fet a nivell de formació política de les eleccions és la correcta. El mandat que tenim és, ho heu de fer vosaltres, us hi heu de posar, Convergència i Unió, però no ho heu de fer sols. He de dir que en cap cas ho hauríem fet sols. Però hi ha un mandat molt explícit en aquest sentit per part de la gent, després d'unes eleccions, que és el moment culminant de tota democràcia, el moment en què la gent decideix a través del vot. I per tant, doncs, assumim aquesta responsabilitat, si així es produeix, sabent que l'hem d'assumir acompanyats, i això vol dir amb co-lideratges i sobretot amb corresponsabilitats. Aquest és el mandat de la gent. I tenim dues possibilitats, o en fem cas o mirem cap a un altre costat. I nosaltres ja des del primer moment de les eleccions, en aquella mateixa nit, vàrem llegir, crec que correctament, aquest resultat, i abans d'un mes després d'aquell moment tenim avui els acords que tenim i podrem començar a partir de la setmana que ve el govern que deriva d'aquesta desena legislatura. S'ha dit abans per part del senyor Oriol Pujol que en aquest moment estar en el govern no és una cosa còmoda, en absolut, no en el govern de Catalunya, sinó en general a cap govern, això és evident. També vull fer notar que tots aquells doncs, que ja han començat avui doncs, amb tota la seva part de crítica, que per altra banda és lògica, etc., ara imaginin-se que nosaltres, per la raó que fos, diguéssim que en el govern no hi volem estar. Què passaria? Dic això perquè clar, és molt fàcil criticar-ho tot, com s'ha fet avui aquí, però jo em pregunto qui vol ser ara. I dono la impressió de que més aviat despistem, no? I si es creuen, com s'ha dit aquí, que hi ha alternatives molt millors, doncs aleshores que es poden configurar en aquest Parlament, jo em pregunto per què no s'han intentat. Si vostès diuen que hi ha alternatives molt millors, ho he sentit per un costat, ho he sentit per un altre, etc, etc, com és que no s'han intentat? Perquè és evident que nosaltres no tenim la majoria sols. Per tant, es podien haver intentat altres alternatives. I en canvi crec que nosaltres el que havíem d'assumir des del primer moment era la responsabilitat del mandat que havíem rebut d'aquestes eleccions, que era posar-nos al davant, sabent que en aquest posar-se al davant hi hem d'anar acompanyats. I vull fer notar, i al mateix temps doncs, vull agrair i vull valorar la posició que ha tingut Esquerra Republicana de Catalunya, perquè crec que també ha llegit correctament el resultat d'aquestes eleccions, saben que el seu grup en aquest moment té una força gran en aquesta governació del país i en aquesta línia de projecte, saben que tampoc ells ho poden fer sols, és obvi, necessitem el concurs de forces polítiques diferents, per tant hem confegit un primer acord, aquest primer acord que és el més important segurament, el més decisiu, per encetar la legislatura i espero que per acabar-la, però torno a subratllar el que he dit abans i que també us hi heu referit des de Convergència i Unió en moltes ocasions. Aquest és un acord que té amplitud de mires des del punt de vista del seu contingut, però també des del punt de vista de la incorporació de més aportacions polítiques i socials.
I aquest serà, insisteixo, un oferiment permanent per part nostra. Ara tindrem una majoria absoluta i, per tant, suficient per tirar endavant el govern. Però la majoria excepcional a la que jo vaig apel·lar i que no es va conformar entorn de Convergència i Unió a les eleccions, segueixo pensant que la necessitem. Aquest país, per fer front als reptes que té per davant, necessita una majoria excepcional. Si aquesta majoria excepcional no gira entorn d'una formació política, ha de girar entorn de diverses formacions polítiques. Ara en tenim dues, que per elles mateixes tenen majoria suficient. Però si volem una majoria excepcional de veritat, i crec que la necessitem, haurem de fer el que puguem, el que sapiguem, per eixamplar aquesta majoria en aquells temes que són absolutament claus i en aquells temes que són absolutament vitals. I en tenim uns quants. Segona cosa que volia comentar, després de la intervenció del senyor Oriol Pujol. En tot el que és la dinàmica econòmica del país, d'aixecar econòmicament Catalunya, en tota la dinàmica social que comença per la creació d'ocupació, en tot això podem fer moltes aportacions, podem aportar, vaja, moltes idees, moltes reflexions, etc. No? I molta acció també. Però crec que, amb un gest d'humilitat col·lectiva, crec que podem fer notar que ningú té solucions màgiques ni ningú té solucions de molt curt termini. Aquesta és la realitat. Tenim una situació econòmica i social d'una gran complexitat, com no havíem viscut des de fa molt temps, moltes dècades, i davant d'això sabem que solucions màgiques no hi són, i solucions de curt termini, en el sentit que donen la volta a la situació de cop, tampoc hi són. Girem entorn de moltes difusions, de moltes reflexions, etc, etc, les haurem d'afinar, també aquí ens haurem d'intentar ajudar, però és evident que hem d'administrar una complexitat enorme. I totes aquestes reunions, cimeres, etc, etc, que s'han anunciat, han de servir per poder identificar els màxims comuns denominadors, que jo crec que hi són. Tenim un avantatge, si m'ho permeten. Han passat les eleccions. Es van fer fa aproximadament un mes enrere. Tenim, espero, una temporada llarga per davant sense convocatòries electorals. Això ens hauria de permetre de trobar aquests màxims comuns denominadors en l'àmbit d'aixecar el país econòmicament i en l'àmbit d'apuntalar bé el país des del punt de vista de les polítiques del benestar, de les polítiques socials, de les polítiques públiques o de les polítiques concertades. Crec que aquest temps el tenim, espero que tots plegats el sapiguem aprofitar. Tercera i penúltima cosa que els volia dir, al fil també de la intervenció del senyor Pujol. En la relació entre Catalunya i la resta de l'Estat, almenys nosaltres ho hem intentat tot. Tot, tot vol dir tot. Ens hem intentat entendre amb tot tipus de governs. Els hem ajudat quan estaven en minoria, moltes vegades sense demanar pràcticament res a canvi o res a canvi. Hem donat suport a constitucions i estatuts i hem donat suport als grans projectes que s'estaven configurant en l'Estat en aquests darrers 30 anys. Sempre hi hem sigut, sempre. Però la realitat és la que estem vivint. I la realitat la descrivia el senyor Oriol Pujol amb aquelles confessions en privat que de tant en tant alguns fan. Com que nosaltres no volem més, no permetrem que Catalunya tingui més. Això és real. Hem arribat en aquest punt. Però hem arribat amb un altre, encara amb un altre punt que es va arribar a escriure, no molts quilòmetres al sud d'aquí. Es va arribar a escriure en un altre territori de l'Estat, veí de Catalunya, que si Catalunya aconseguia en el seu estatut alguna cosa, ells, encara que no ho demanessin explícitament perquè no hi havien pensat, també ho volien. És, hem arribat en el punt en què no volen que Catalunya tingui més, però en el cas que ho arribi a tenir, tothom vol tenir el mateix. I els estranya que en aquesta situació des de Catalunya hi hagi una reacció que acaba sent majoritària i que probablement no ho era uns anys enrere? És clar que s'està fent majoritària aquesta posició, perquè la reacció que hi ha a Espanya respecte al progrés de Catalunya, respecte al progrés material, però també respecte a la seva identitat, la reacció que hi ha a Espanya és una reacció que no té cap mena de lògica i que en molts sentits és menys tenidora i en molts altres sentits acaba sent ofensiva. I per tant hi ha aquesta reacció del poble de Catalunya que ens porta concretament al darrer tema que també els volia comentar, que és tot aquest àmbit del dret a decidir.
Un comentari final sobre tot això. Hi ha una majoria molt clara en aquest Parlament i en les eleccions a favor d'exercir aquest dret. Jo recordo, dels meus anys de diputat en aquesta cambra, com en altres ocasions, en algunes resolucions, per exemple, després de debats de política general, dèiem i votàvem que Catalunya tenia el dret a l'autodeterminació. I sempre hi havia majoria absoluta. Sempre es va aprovar en aquestes votacions. Ara estem en un estadi diferent. Ara el que ha decidit la majoria del poble de Catalunya és que no només l'hem de proclamar, aquest dret, no només l'hem de votar com un dret, sinó que l'hem d'exercir com un dret. I per tant, en aquests propers 4 anys, d'acord amb els pactes que s'han fet, exercirem aquest dret a l'autodeterminació. I això, deixin-m'ho dir, no és, com s'ha dit en alguns moments, dividir la societat catalana. Ara també hi voldria fer una referència. Però un advertiment també, dit amb molta, vaja, sense cap mena d'acritud que es diu habitualment, no? Quan tant es parla de la Constitució espanyola que no permet exercir aquest dret a decidir, avui mateix em sembla que ho ha dit el senyor Rodríguez Zapatero, que feia molt temps que no parlava, després d'haver sigut president del govern espanyol, ha tingut un gran silenci, prudent silenci, i sembla que darrerament s'ha despertat i ha parlat per primera vegada i ha dit: escolteu, això del dret a decidir a la Constitució no hi cap. Us imagineu que en aquest moment una llei com la Constitució espanyola, que es va fer en el moment que es va fer, recordem-lo tots, 3 anys després de la mort del dictador, i 3 anys abans del cop d'estat del 23 de febrer de l'any 81, en aquelles condicions es va fer la Constitució espanyola, us imagineu que algú s'atrevís a tornar-la a posar a votació a Catalunya? Què passaria? Es podria seguir dient, no ho sabem perquè això no ha passat, no? Però es podria seguir dient que aquesta Constitució de l'any 78 a Catalunya té majoria? Per què aquells que posen la Constitució com a fre del dret a decidir no fan algun dia aquest intent? I en treuen la lliçó corresponent si s'arriba a produir? Perquè aleshores potser hi hauria determinats discursos sobre la Constitució que almenys a Catalunya ja no es podrien fer. Què vull dir amb això? El que vull dir és que faig una nova invitació a que aquells que estan en contra del dret a decidir facin un esforç per adequar els marcs legals, que no té per què ser necessàriament la Constitució, per permetre que a Catalunya es pugui fer una consulta legal, que el poble de Catalunya sigui cridat a les urnes en aquests propers temps i pugui decidir lliurement aquest futur que tanta gent anhela. I acabo d'aquesta manera. Es parla molt sovint de dividir a la societat catalana. Però jo em pregunto el següent. L'única manera de no dividir la societat catalana és fer sempre cas a aquells que no volen moure ni un pas? Perquè aleshores és molt fàcil que mai hi hagi res en moviment. Per no dividir, fem cas en aquells que no volen fer res. I si resulta que hi ha una majoria del poble de Catalunya que sí que vol fer, no hauria de ser al revés? O no podríem arribar a la conclusió que durant moltes dècades hi ha hagut una part significativa del nostre país que s'ha hagut d'esperar per poder exercir aquest dret? I ara molta gent el vol exercir. Doncs donem la veu al poble de Catalunya, fem-ho en paral·lel a aixecar aquest país econòmicament, perquè no hi ha un contrasentit, fem-ho en paral·lel a reforçar el nostre estat del benestar, fem-ho en paral·lel a valorar les nostres polítiques públiques en l'àmbit social, fem-ho, però fem-ho també amb la consciència que aquest és un poble que ha arribat un moment que sense voluntat de dividir simplement vol decidir el seu futur. Cadascú hi dirà la seva, però donem-li l'oportunitat a un poble madur, en una democràcia que també hauria de ser madura, donem-li l'oportunitat de decidir lliurement aquest futur. Moltes gràcies. Començarem la lectura amb Eva Piqué i Vinent. Carles Puigdemont i Casamajor. Sí. Oriol Pujol i Ferrusola. Sí. Pere Regull i Riba. Sí. Glòria Renom i Vallbona. Sí. Manuel Reyes López. No. Marta Ribas Frías. Elena Rivera i Garijo. Sí. Montserrat Rivera i Puig. Sí. Georgina Riera de Vall i Tarrés. No.
Albert Rivera Díaz. No. Jordi Roca Mas. No. Santi Rodríguez i Serra. No. Meritxell Roger i Pedrola. Sí. Alicia Romero Llano. No. Àngel Ros i Domingo. No. Marta Rovira i Vergés. Sí. Maria Dolors Rovirola i Cromí. Xavier Sabater i Ibar. No. Sergi Sabrià i Benito. Sí. Lluís Salvador i Tenesa. Sí. Fernando Sánchez Costa. No. Alicia Sánchez Camacho i Pérez. No. Marc Sangles i Alcantarilla. Sí. Sergio Santa Maria Santigosa. No. Joan Maria Cerdà i Pedrell. Sí. Núria Segú Ferrer. Jordi Soler i Ferrando. Sí. Anna Soler i Ramos. Sí. Jordi Terrades i Santa Creu. No. Roger Torrent i Ramió. Sí. Jordi Turull i Negre. Sí. Teresa Vallverdú al Bornà. Sí. Josep Vendrell Gardenyes. No. Núria Ventura Brusca. No. Alba Vergés i Bosch. Sí. Lorena Vicioso Adrià. Marc Vilar i Pou. Sara Vila Galán. No. Pere Vila i Fulcarà. Sí. Santi Vila i Vicente. Sí. Marta Vilalta i Torres. Sí. José Manuel Villegas Pérez. No. Marisa Chandler Pujol. No. Alicia Alegret Martí. No. Matías Alonso Ruiz. No. Rosa Amorós i Capdevila. Oriol Amorós i Marc. Sí. Josep Andreu Domingo. Sí. Pere Aragonès i Garcia. Sí. Inés Arrimadas Garcia. No. Quim Arrufat i Bàñez. No. Antoni Balasch i Parisi. Sí. Ramona Barrufet i Santacana. Sí. Albert Batalla i Siscar. Sí. Albert Batet i Canadell. Sí. David Bombeí i Torres. Sí. Meritxell Borràs i Soler. Pere Bosch Cuenca. Sí. Cristina Bosch i Arcau. Sí. Jaume Bosch i Mestres. No. Gemma Calvet i Barot. Sí. Dolors Camats i Lluís. No. Mireia Canals i Botines. Sí. Jordi Canyes Pérez. No. Montserrat Capdevila Tatxé. No. Carlos Carrizosa Torres. No. Antoni Castellà i Clavé. Sí. Violant Cervera i Gòdia. Sí. Pedro Chumillas Zurrilla. No. Jaume Collboni Cuadrado. No. Celestino Corbacho i Chávez. No. Josep Cusconera Carabassa. Sí. José Antonio Coto Roquet. No. Xavier Crespo i Llobet. Sí. Carmen de Rivera i Pla. No. Xavier Vilmer i Bert. Sí. Albert Donés i Antequera. Sí. Joan Ignasi i Elena García. No. Ramon Espadaler i Parcerisses. Sí. José María Espejo Saavedra Conesa. No. Ferran Falcó i Isern. Sí. Daniel Fernández González. No. David Fernández i Ramos. No. Juli Fernández Iruela. No. Antoni Fernández Teixidor. Sí. Ana Figueras i Ibáñez. Sí. Antoni Font Renom. Sí. Victoria Forz i Fernández. Sí. María José García Cuevas. No. Eva García i Rodríguez. Marina Geli i Fàbrega. No. Germà Gordó i Aguarell. Sí. Eva Granados Galiano. No. Hortència Grau Juan. No. Lluís Quinós i Subirós. Sí. Dionís Guiteras i Rubio. Sí. Joan Herrera Torres. No. Mercè Jou i Torres. Sí. Oriol Junqueras i Vies. Sí. Marta Llorenç i Garcia. Sí. Dolors López Aguilar. No. Rafael López Rueda, a continuació Maurici Lucena i Betriu. No. Rafael Lunas Vives. No. Anabel Marcos i Vilà. Sí. Rocío Martínez Sampera Rodrigo. No. Laura Massana Mas. No. Karina Mejía Sánchez. No. Joan Mena Arca. No. Salvador Milà i Solsona. No. Juan Milian Querol. No. Josep Enric Millo i Rocher. No.
Àlex Moga i Vidal, Begoña Montalbán i Vilas, sí. Dolors Montserrat i Culleré, no. Neus Munté i Fernández, sí. Pere Navarro i Morera, no. Núria Parlon Gil, no. Ferran Pedret i Santos, no. I Carles Pellicer i Punyet. Punyet. Sí. Ara, els membres del govern que són diputats, Josep Lluís Cleries i González, Josep Maria Pellegrí i Aixut, sí. Felip Puig i Godés, sí. Lluís Miquel Recoder i Miralles, sí. Irene Rigau i Oliver, sí. Joana Ortega i Alemany, sí. Artur Mas i Gavarró. Sí. Finalment, els membres de la mesa, David Companyon i Costa, no. Josep Rull i Andreu, sí. Pere Calbó i Roca, no. Miquel Iceta i Llorenç, no. Lluís Coromines i Díaz, sí. Anna Simó i Castelló, sí. I finalment Núria Desespert i Català. Sí. El resultat de la votació ha estat el següent. 71 vots a favor, 63 en contra. Atès que el molt honorable senyor Artur Mas i Gavarró en aquesta votació ha obtingut 71 vots a favor, que signifiquen la majoria absoluta que estableix l'article 4.3 de la Llei de la Presidència de la Generalitat i del Govern, resta investit president de la Generalitat de Catalunya. Els convido ara a cantar l'himne nacional de Catalunya.